Bon dia. Bueno, això és més que puntualitat, eh? Estem començant quasi 10 minuts abans. Per mi no hi ha problema. Gràcies, Xavier, per la presentació. El que us explicaré doncs és el resultat de la meva experiència durant anys instruint expedients de responsabilitat patrimonial i de l'intent, que suposo que poc o molt hem fet tots, d'intentar aclarir-nos en aquesta qüestió i de trobar un camí doncs, que sigui legal, que també sigui respongui a la justícia, a la bona administració, i bé, no és fàcil. No cal que us digui que estem davant d'un tema complex on es barregen elements de dret administratiu, de dret civil, on la llei no fixa una solució única i nítida i una qüestió en la que els jutjats i tribunals tampoc han aconseguit consolidar una jurisprudència clara i uniforme. Probablement perquè en aquests casos de responsabilitat per danys acaba primant la justícia material en cada cas i la forma en què s'hi arriba doncs, moltes vegades és secundari. No? Pels jutjats i tribunals em refereixo. Espero aportar-vos una mica de claredat en aquest tema i no més confusió en aquestes 3 hores d'exposició i l'última hora de preguntes. Jo tampoc tinc cap inconvenient en que les preguntes es facin al final de cada hora. L'únic problema és que potser es preguntaran coses que s'han d'explicar més endavant, no? Jo, en principi, si us sembla, deixem les preguntes per l'última hora, però bé, si algú que té molt d'interès en fer alguna pregunta del que s'ha tractat a l'hora abans, doncs es pot fer i també m'ofereixo de contestar-la. Hi ha 3 blocs, tal com està en el programa. Un és els aspectes substantius. Aquí s'ha d'imputar la responsabilitat dels danys quan hi ha l'administració i un contractista. La segona part serà els aspectes procedimentals, que és la part, diguem, més complicada, que és com s'ha de tramitar l'expedient i qui ha de respondre en primer terme. I, per últim, hi ha els aspectes jurisdiccionals, que aquesta part, diguem-ne, serà més breu. Espero que en aquestes 3 o 4 hores, de forma molt condensada, això sí, perquè el tema dona per fer un curs sencer, em sembla, però espero que en aquestes 3 o 4 hores tinguem temps de tocar-ho tot. Bé, doncs ja comencem per el primer punt, els aspectes substantius. L'article 106.2 de la Constitució fixa el principi d'indemnitat pels danys i perjudicis causats pel funcionament dels serveis públics. Diu el 106.2 que en els termes, els particulars, en els termes establerts per la llei, tindran de ser indemnitzats per qualsevol lesió en els seus béns i drets, llevat de força major, i sempre que la lesió sigui conseqüència del funcionament dels serveis públics. Per tant, aquest article fixa el nucli dur de la qüestió del règim de la responsabilitat patrimonial de l'administració, que després, evidentment, la llei ha de concretar, no? Aquest article contempla ja el principi de causalitat. Parla de que la lesió sigui conseqüència del funcionament dels serveis públics, per tant, el principi d'imputació del dany al causant del dany. Si hi ha un contracte, per regla general, la imputació doncs, correspondrà al contractista, tal com veurem a la regulació legal. El principi d'indemnitat, que és aquesta garantia constitucional de que tothom que pateixi una lesió a conseqüència del funcionament dels serveis públics no ha de quedar retallat ni disminuït en funció de com es presta aquest servei públic, si el presta directament l'administració o si el presta mitjançant un contractista. Això és una doctrina consolidada. Aquí esmentem la sentència del Suprem de 30 de novembre del 2020. Per tant, veiem que s'ha de conciliar, per una banda, el principi de culpabilitat, perquè el contractista respon per culpa,
dol, culpa o negligència, amb el principi d'indemnitat del particular. O sigui, el particular té dret a ser indemnitzat sempre que el funcionament o que els danys siguin conseqüència del servei, però el contractista no respon sempre. El contractista respon quan ha incorregut en dol, culpa o negligència. Per tant, la solució és que subsidiàriament haurà de respondre l'administració precisament per garantir aquest principi d'indemnitat, la indemnització del particular, subsidiàriament respondrà l'administració doncs, quan no hi ha culpa del contractista, és a dir, quan hi ha responsabilitat objectiva, però no hi ha culpa del contractista, llavors respon subsidiàriament l'administració i també respon l'administració quan sí que hi ha culpa del contractista, però el contractista resulta insolvent. En aquest cas, també, per garantir la indemnització, el principi d'indemnitat, respon subsidiàriament l'administració. Aquesta garantia del principi d'indemnitat, la doctrina també ho ha tractat. Muñoz Machado, concretament, ell ho justifica també amb el principi de la culpa in eligendo, però sobretot és això, la necessitat de garantir la indemnització del particular. Bé, la legislació vigent, tenim, per una banda, la llei de règim jurídic del sector públic, els articles 32 i 34, que fixen el règim general de la responsabilitat patrimonial. Hi ha l'article 35, que fixa, parla de la responsabilitat de dret privat. Aquest és un article també important, que estableix que sempre que s'hagi d'exigir la responsabilitat extracontractual a l'administració, sempre, també quan l'administració actuï a través de persones de dret privat dependents de la pròpia administració, doncs en aquest cas sempre regiran els principis reguladors de la responsabilitat patrimonial dels articles precedents, dels articles 32 i 34. Tant li fa que l'administració actuï com a tal, com que actuï mitjançant una societat mercantil o mitjançant una fundació depenent d'ella. En tots aquests casos, estem davant del règim de responsabilitat patrimonial i, per tant, s'han d'aplicar aquests articles. Per tant, compta amb aquest article, que ja a vegades porta confusió. Aquest article distingeix, o s'ha de distingir, diguem-ne, les entitats de dret privat del sector públic queden subjectes al règim de responsabilitat patrimonial, en canvi, els contractistes de l'administració, que no són dependents de l'administració pública, aquestes queden subjectes al règim del Codi Civil, que veurem ara a continuació. Tenim també la llei de procedir, la llei, he esmentat la llei de règim jurídic, la llei de procediment administratiu comú, que regula, doncs, s'ha de seguir el procediment general de responsabilitat patrimonial i els articles específics que regulen les particularitats dels procediments de responsabilitat patrimonial. I llavors, per últim, i principalment, tenim la llei de contractes del sector públic, l'article 196, que regula la indemnització de danys i perjudicis causats pel contractista a tercers, no? I a més d'aquest article, que és general, tenim també els articles que hi ha, que posa més avall, el 258, el 288, el 311, pels diferents tipus de contractes. Ara irem desenvolupant el que diu l'article 196. I després tenim, perquè hem dit que el contractista actua subjecte al dret civil, tenim la regulació del Codi Civil, el famós i antic article 1902 del Codi Civil, aquest article, així com les lleis administratives, cada X anys van canviant, doncs aquest article es conserva en molt bona forma, no? L'article 1902 diu que per acció o omissió causa dany a un altre, intervenint culpa o negligència, està obligat a reparar el dany causat. Per tant, la responsabilitat civil general en dret privat és per
culpa o negligència. I aquesta és la responsabilitat a la que està subjecte el contractista. L'article següent, el 1903, estableix que l'obligació del 1902 no només és per actes propis, sinó també per als d'aquelles persones de qui s'ha de respondre, per les pares, per als tutors, i són, diu, igualment responsables els amos o directors d'un establiment o empresa respecte als perjudicis causats pels seus dependents en ocasió, en el servei del ram en què estiguessin empleats o en ocasió de les seves funcions. Aquest article és important perquè ens ajuda a entendre la diferència entre la responsabilitat de l'empleat públic i la responsabilitat del contractista. L'empleat públic està en una relació de subordinació i dependència respecte a l'administració i, per tant, la reclamació de danys causada per un funcionari sempre s'ha d'adreçar a l'administració pública i, si l'administració pública acaba indemnitzant, hi ha la possibilitat de repetir. En canvi, el contractista, com que no està en una situació de dependència, de subordinació, aleshores respon ell directament, en principi. El contractista, en tant que té una organització autònoma, doncs respon també autònomament i assumeix els seus propis riscos. Això llevat d'aquells casos, que també veurem, en què l'administració es reserva la vigilància, una vigilància amb un mínim d'intensitat o la seva participació o col·laboració amb els treballs del contractista, en quin cas respondria també directament l'administració. Vist aquest resum de la normativa aplicable, anem a entrar ja a l'article 196 de la Llei de Contractes. El 196, apartat primer, estableix la regla general. La regla general és que qui respon és el contractista. L'excepció ve en l'apartat següent, el 196.2, diu que respon l'administració si el dany és conseqüència immediata i directa d'un ordre de l'administració, això s'entén molt bé, o dels vicis del projecte en el contracte d'obres. Si el projecte el redacta el contractista i l'aprova l'administració, aleshores, en funció de lo evident que pogués ser el vici del projecte, si fos molt evident i no obstant l'administració l'aprova, aleshores hi podria haver-hi una responsabilitat compartida dels dos, del redactor del projecte, de l'empresa constructora i també de la pròpia administració. Hi ha un primer problema aquí que hem de tenir en compte, que és què passa si el contractista ha actuat correctament, és a dir, ha complert les obligacions establertes en el plec i, no obstant, s'ha causat un dany que el particular no té el deure jurídic de suportar. Poso l'exemple d'unes obres en un carrer, unes obres en què s'obre el subsol, el contractista compleix escrupolosament tot el que diu el projecte sobre com s'han de fer els treballs, no obstant, es provoquen unes esquerdes en l'edifici veí del carrer. Aleshores, aquí citem una sentència del Tribunal Suprem de 3 del 6 de 2016, de la Sala Civil, que estableix una màxima que crec que és molt important, que diu: no és culpa no evitar todo lo que sea previsible, sino evitar lo que siendo previsible sea evitable, adoptando las medidas de cuidado exigibles. Això s'ha de llegir més d'una vegada, però, és a dir, no sempre que el dany és previsible hi ha culpa. Hi ha culpa quan, sempre visible o no, era evitable. Si és evitable i el contractista no l'ha pogut evitar, aleshores hi ha culpa. Si era previsible, però no obstant no es podia evitar, doncs no hi ha culpa. La sentència aquesta de 3 de juny del 2016 tracta del cas
d'un senglar que es va colar en una autovia i va provocar un accident. El Tribunal Suprem exclou la responsabilitat de la concessionària del manteniment i conservació de l'autovia perquè l'animal va entrar per un lloc on s'havia retirat la tanca, però l'havia retirat una altra empresa. O sigui, hi ha una empresa concessionària del manteniment i hi ha una empresa que està fent unes obres en una part de l'autopista i aquesta altra empresa, doncs, retira la tanca i per allà es cola l'animal, no? La sentència diu que l'empresa responsable del manteniment no podia fer altra cosa que el que va fer. Va advertir del perill de l'administració titular, se suposa que va advertir també a l'empresa que feia les obres, i tot i així, doncs, va entrar, no va haver-hi una reacció, va entrar l'animal i va provocar l'accident. Era previsible que podia colar-se l'animal a l'autovia? Sí que era previsible. L'empresa concessionària del manteniment i de la conservació, que no era la que feia les obres, podia fer altra cosa que va fer? No. Va advertir en els responsables de que allà hi havia una situació de perill, no es va solucionar i, per tant, no hi ha responsabilitat de la concessionària, en canvi sí que hi ha responsabilitat de l'administració i de l'empresa que va fer les obres i que va retirar la tanca. L'equilibri entre el principi d'indemnitat, per tant, entre el dret del particular a ser indemnitzat en tot cas i aquesta regulació legal, doncs, porta que hi hagi un doble nivell d'imputació. O sigui, hi ha la imputació principal, que és la relació de causalitat entre l'activitat del contractista i el dany. O sigui, el contractista, si ha incorregut en culpa, trenca el nexe causal entre la titularitat del servei i el dany. Per regla general, el que causa el dany és el responsable. Quan no hi ha aquesta responsabilitat, quan no hi ha aquesta culpa, aleshores respon subsidiàriament el titular del servei. Seria un títol d'imputació subsidiari quan no serveix o quan no hi ha la culpabilitat del contractista. Estem parlant sempre, en aquest primer punt, dels aspectes substantius, estem parlant de la imputació. Estem parlant de qui és el responsable i de qui acabarà pagant la indemnització. Això no vol dir que el responsable sigui el que respon de forma immediata davant el damnificat, davant el particular. Això ho veurem ara quan tractem del procediment. No sempre el responsable del dany és qui respon en primer terme davant el damnificat. Hi ha tota una teoria, tota una línia jurisprudencial que diu que respon en tot cas primer l'administració i que si hi ha, després hi ha un contractista responsable, l'administració, un cop ha pagat, pot repetir en el contractista. Són dos nivells diferents. Un és el nivell de qui és el responsable i l'altre és de com s'arriba a pagar la indemnització en el contractista, en el damnificat. El règim de responsabilitat la doctrina i García d'Enterri en particular distingeixen en funció de qui és el responsable en funció de qui és el responsable s'aplica un règim o un altre. Si el responsable del dany és l'administració, aleshores el règim administratiu de responsabilitat objectiva. Si el responsable és el contractista, aleshores el règim de culpa o negligència del 1902 al Codi Civil. Recordant sempre que la responsabilitat objectiva és més àmplia que la responsabilitat per culpa o negligència. Per tant, el contractista respondrà quan ha incorregut en culpa o negligència i si hi ha dany però no hi ha culpa o negligència, llavors respon l'administració pel principi de responsabilitat objectiva del article 106.2 de la Constitució. La doctrina també distingeix que segons el tipus d'activitat o segons el tipus d'actuació administrativa, doncs, si és
hi ha un tipus d'activitat administrativa, que concretament la prestació de serveis públics o les obres, en què és més clara, no?, la relació de causalitat entre el funcionament de l'activitat administrativa, de l'obra, del servei públic, és més clara la vinculació amb el dany i, per tant, la responsabilitat objectiva. En aquests casos, en els casos d'obra o servei públic, no hi ha normalment dubtes. Hi ha altres casos en què contractes de subministrament, contractes administratius especials, en què aquesta relació entre el funcionament del servei i el dany pot generar més dubtes. També s'ha de tenir en compte, això és important, en quina mesura l'execució d'una obra o la prestació d'un servei crea un risc. Quan l'activitat administrativa crea un risc, hem posat l'exemple de les obres a la via pública, que fan un forat a la via pública a prop dels edificis, això crea un risc, o la crema també de la crema de rostolls o la crema de brossa, doncs, prop d'un camp, això també pot crear un risc. En aquests casos, aleshores, també és més clara la responsabilitat objectiva de l'administració. Si el contractista, no obstant, acredita que ha complert les seues obligacions, per tant, que no ha incorregut en culpa o negligència, llavors la responsabilitat pel risc creat, un risc creat per satisfer l'interès públic, per executar una obra, per prestar un servei, doncs, quan no hi ha culpa del contractista, la responsabilitat correspon a l'administració. Anem a veure ara els criteris d'imputació a l'administració. Fins ara hem vist el que diu la llei, l'article 196. Anem a veure doncs, criteris que ha establert també la jurisprudència. Si el contractista ha complert les seves obligacions segons el previst en els plecs i segons l'estàndard de qualitat exigible, i no obstant concorren tots els requisits per l'existència de responsabilitat patrimonial, qui respondrà és l'administració. En la mesura en què els contractes, en què els plecs de condicions detallen els estàndards de funcionament dels serveis, aleshores la responsabilitat del contractista es torna més objectiva. Si el plec de condicions detalla amb precisió tot el que ha de fer el contractista, en particular tot el que ha de fer per evitar els riscos, aleshores determinar si hi ha hagut o no hi ha hagut culpabilitat queda molt objectivitzat en els plecs. No? Si els plecs no detallen tant, aleshores s'haurà de fer una valoració més subjectiva sobre si hi ha hagut culpa, no hi ha hagut culpa o si ha actuat el contractista amb diligència. Per exemple, hi ha una sentència que fa referència a que el plec de condicions d'un contracte estableix que l'empresa que fa el manteniment d'una autovia, el plec de condicions estableix que l'empresa que fa el manteniment de l'autovia ha de passar dues vegades al dia en cada sentit de la circulació. Aleshores, si l'empresa compleix amb aquesta obligació de revisar doncs, tantes vegades com diu el plec i no obstant un camió li cau una mercaderia o es fa algun forat en la via pública en l'interval, aleshores, evidentment, l'empresa ha complert les seves obligacions, ha complert l'estàndard de prestació del servei que posa el plec, per tant, no incorre en culpa i qui respon és l'administració. Un altre principi important és el de l'antijuridicitat del dany, que és un element sempre a tenir molt en compte. Aquí cito la sentència del Tribunal Suprem de 9 d'octubre de 2012. Era els danys a un noi que va acudir a vacunar-se contra la grip en el CAP de Tortosa. La vacuna li va encomanar un síndrome i va acabar
amb una invalidesa absoluta. El Tribunal Suprem aquí, en cassació, revoca la sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya i declara que els perjudicis de la programació anual de la vacunació han de ser suportats per tota la societat, perquè això ho imposa el principi de solidaritat i de socialització dels riscos. És una sentència també molt, molt actual, no?, amb tot el que estem passant. I diu això, diu: les vacunes no només serveixen per immunitzar el pacient, sinó que compleixen una finalitat de salut pública, ja que eviten l'extensió a la societat de determinades malalties infeccioses, pel que indirectament també beneficien els que no es vacunen. La persona que va vacunar-se, encara que no hi hagi hagut culpa de ningú, doncs no té l'obligació jurídica de suportar els danys que causa una activitat que es fa en benefici, doncs, de la salut pública de tota la societat. En aquest cas, la vacuna es va fer, li van donar un cap. Si la vacuna l'hagués administrat un centre privat concertat amb l'administració, doncs no hagués respost el contractista, la clínica concertada, perquè no hi havia culpa, no va ser un problema d'administració, sinó que era un problema del contingut de la vacuna. Per tant, no hi hagués hagut culpa de la clínica concertada i hagués respost igualment l'administració. Un altre criteri jurisprudencial a tenir molt en compte per la tramitació. La jurisprudència acostuma a penalitzar la passivitat administrativa. Quan l'administració no es pronuncia sobre la reclamació o quan se li fa un requeriment previ i no diu res o no es mulla sobre el responsable, o quan hi ha una reclamació de danys i no contesta, hi ha un silenci administratiu, o quan l'administració inadmet d'entrada la reclamació per considerar que no és ella la responsable, però ho fa de forma poc justificada, en tots aquests casos l'administració sol determinar que la responsabilitat és de l'administració i que, si de cas, ja repetirà contra el contractista. Hem vist els diferents casos, no? Pot ser una reclamació que no es contesta per silenci administratiu, o quan s'inadmet, o quan l'administració tramita, però en l'expedient administratiu o no dona participació al contractista, o simplement li dona participació i, si en via administrativa no declara, no atribueix la responsabilitat al contractista, llavors, encara que en via judicial l'advocat de l'administració li vulgui passar la culpa al contractista, si aquesta responsabilitat no es va posar de manifest durant la tramitació de l'expedient administratiu, també difícil que els tribunals o jutjats atribueixin la responsabilitat al contractista. Una altra sentència de 25 d'octubre del 2016, l'administració va inadmetre la petició de danys que se li va fer, amb la qual cosa, si no s'admet i, per tant, no es tramita el procediment, no va poder fer cap pronunciament sobre la responsabilitat dels danys, no? Aleshores, si no hi ha tramitació de l'expedient administratiu i, per tant, no hi ha atribució de la responsabilitat del contractista, doncs no pot després, en via judicial, passar-li la pilota, passar-li la culpa al contractista. Una altra sentència d'un abocament de residus. Si bé la responsable del dany és l'empresa contractista, com que això no va ser declarat en via administrativa i, a més, l'empresa no va ser emplaçada davant del jutjat de contenciós administratiu, l'administració ha d'assumir la seva responsabilitat, sense perjudici que després, un cop hagi pagat, pugui repetir el contractista causant el dany. Un altre criteri important que no està previst en la llei, però sí que la jurisprudència ha desenvolupat extensament, és la responsabilitat per culpa
ineligendo invigilando, sobretot. O sigui, quan l'administració té un deure de vigilar intensament l'execució del contracte. Rebollo Puig, el professor Rebollo Puig, parla de la responsabilitat pels danys causats per aquell sobre el qual l'administració té unes facultats d'ingerència, de direcció o vigilància. Quan l'administració té sobre el contractista unes especials facultats d'ingerència, d'intervenció, de direcció, de vigilància, aleshores l'administració també pot ser responsable per no exercir aquestes potestats, per culpa invigilando. En aquest cas calen dos requisits. Calen, per una banda, perquè hi hagi responsabilitat de l'administració, que l'administració hagi incomplert les seves obligacions d'inspecció, de vigilància, i que sigui aquest incompliment, aquesta deixadesa, la que hagi provocat el resultat lesiu. O sigui, hi ha d'haver també una relació de causalitat entre la manca de vigilància en un cas, en una cosa concreta, i el dany que s'ha causat en aquella cosa concreta. No? El major o menor poder de direcció de l'administració sobre el contractista determina el grau d'aquesta responsabilitat invigilando. No? Per exemple, no és el mateix el poder d'intervenció que té un contractista, l'administració sobre el contractista en un contracte d'obres, que és un poder més intens perquè hi ha un director de l'obra, que en aquells casos, per exemple, de concessió d'una obra pública, en què la responsabilitat de l'execució de l'obra ja recau més en el concessionari de l'obra i no directament en l'administració. En aquells casos en què, si s'acredita realment que hi ha un especial poder de direcció de l'administració sobre el contractista o una especial dependència del contractista respecte a l'administració, l'administració respon davant el tercer. És igual, perquè a vegades els contractes, els plecs de condicions, acostumen a preveure que, en tot cas, la responsabilitat davant de tercers serà de l'empresa i no serà de l'administració. Però, realment, el que pesa és aquesta dependència del contractista respecte a l'administració o l'especial poder de vigilància de l'administració sobre el contractista. Sempre amb independència de que, si respon l'administració, pugui repetir la part de culpa en el contractista. La culpa invigilando implica un funcionament anormal de l'administració. El que passa és que sovint no estan regulats els estàndards d'intensitat d'aquests deures de vigilància. Quan no estan especificats, per exemple, en els plecs de condicions administratius o en els plecs de prescripcions tècniques, doncs això haurà de ser apreciat després per l'administració quan tramita la reclamació de danys o per la jurisprudència en via judicial. S'haurà de veure cas per cas a veure si el grau d'intervenció de l'administració o del contractista doncs, varen complir aquests estàndards. La sentència del Tribunal Suprem de 9 de desembre del 93 estableix que aquest deure de vigilància de l'administració no pot excedir d'allò raonablement exigible. O sigui, no pot ser, l'administració no pot tenir un deure de vigilància tan intens, tan puntual, doncs que no hi hagi un lapse de temps mínim per poder respondre, per exemple, doncs, en el cas d'objectes que cauen en una carretera o en el cas de taques d'oli en el ferm de les vies urbanes. Per exemple, si en una via urbana passa el camió de recollida d'escombraries, deixa anar oli a la via pública i al cap de 2 minuts passa una senyora per allà, rellisca i cau, aleshores no hi hauria culpa invigilando de l'administració perquè, evidentment, no hi ha hagut temps suficient per poder respondre i per poder reparar
doncs, el procurador netejar, en aquest cas, la via pública. I en aquest cas, del vehicle que perd oli i que provoca doncs, la relliscada d'un vianant, hi hauria probablement responsabilitat de l'empresa concessionària del servei, però no hi hauria culpa in vigilando de l'administració. Una altra sentència de 7 de desembre de 2015 parla dels danys causats a la concessionària d'unes instal·lacions portuàries. L'autoritat portuària refusa la reclamació i la deriva al contractista de les obres, però la sentència condemna l'administració per culpa in vigilando per manca de vigilància i conservació del domini públic del qual era titular l'administració. Una altra sentència de 3 de novembre de 2008 fa responsable a l'administració de la indemnització per les seqüeles patides per una funcionària quan es va desplomar un ascensor. Sens perjudici sempre de la repetició de l'administració davant el contractista. És un cas molt discutible, no? És molt discutible, caldria veure les circumstàncies concretes del cas que tampoc es detallen en la sentència, però sembla dubtós que en un subministrament o en un servei eminentment tècnic com és el funcionament d'un ascensor hagi de respondre l'administració pública, excepte que hi hagués hagut ja avaries reiterades o mostres reiterades d'un mal funcionament i, per tant, es pogués atribuir l'accident a la passivitat de l'administració per no haver avisat o no haver advertit a l'empresa que fa el manteniment de l'ascensor. La sentència del Tribunal Superior de Justícia de Galícia de 16 de maig de 2012 condemna a l'administració organitzadora d'un espectacle pels danys que es van causar, malgrat que el plec establia que el contractista que executava l'espectacle assumia el risc del dany a tercers. És a dir, aquesta és una clàusula habitual, però que per si mateixa no garanteix que no s'atribueixi la responsabilitat a l'administració. En aquest cas, malgrat l'existència d'aquesta clàusula, el tribunal imposa la responsabilitat a l'administració perquè, segons el propi plec, l'administració mantenia la seva condició d'organitzadora i de supervisora de tots els aspectes organitzatius i del muntatge. Per tant, si el propi plec atribuïa a l'administració la condició de supervisora, aleshores no pot eludir la seva responsabilitat per culpa in vigilando. Per tant, consell pràctic, quan en un contracte ens reservem aquestes facultats d'organització i de supervisió, estiguem segurs que tenim a la nostra disposició els mitjans, siguin propis o siguin aliens, per exercir de forma efectiva aquesta vigilància. Una altra sentència del Tribunal Superior de Justícia d'Andalusia, de Granada, de 23 de juliol del 2002, danys causats pel servei de clavegram. Si bé el plec establia que l'empresa assumia els danys causats a tercers, és declarada responsable l'administració en virtut del seu poder de vigilància i per haver omès la deguda inspecció sobre l'estat del clavegram. La sentència següent, la del jutjat contenciós administratiu número 1 de Santander, aquesta és molt interessant perquè aquesta s'entreté a fixar el grau de deixadesa en què ha d'incórrer l'administració perquè aquesta respongui per culpa in vigilando. En aquest cas, el jutjat refusa la culpa de l'administració dient que no n'hi ha prou que el concessionari no hagi prestat degudament el servei una vegada, sinó que s'hauria d'acreditar una veritable deixadesa de funcions, un abandonament del propi servei per inactivitat davant reiterats incompliments del contractista. És a dir, si el contractista no compleix una vegada, l'administració potser se li pot passar per alt, no té per què detectar-ho. Però quan el contractista incompleix reiteradament,
fa una deixadesa de les seves funcions i l'administració no respon, no actua, no el requereix, doncs aleshores també seria responsable l'administració per culpa invigilando, no? Per deixadesa en les seves funcions de vigilància i de control. La sentència també del Tribunal Suprem de la Sala Civil de 13 de juny de 2007 parla dels danys patits per un menor en una instal·lació esportiva gestionada per una concessionària. És un pavelló d'esports en què la gestió i el manteniment corresponia a una empresa concessionària. Aquesta és una sentència molt interessant que aclareix moltes coses. Un nen, noi de 12 anys, estava jugant a futbol en un pavelló municipal. El noi devia fer de porter, es penja amb les mans a la porteria no estava fixada a terra, li cau la porteria a sobre i li xafa la cara, li plasta la cara. El recurs de cassació el formula l'empresa companyia d'assegurances de l'Ajuntament, que li va tocar pagar, que havia estat condemnada a indemnitzar solidàriament juntament amb l'empresa que tenia contractada l'explotació, no? Aleshores, l'empresa d'assegurances de l'Ajuntament, que és qui va pagar, doncs no estava conforme amb aquesta responsabilitat solidària i va interposar recurs de cassació. Aquesta sentència és recomanable de llegir perquè tracta i resol les al·legacions més habituals que se solen donar en aquest tipus de procediments de responsabilitat, no? Tracta, per una banda, la conducta del nen, eh? El nen que va i es penja de la porteria i la porteria li cau a sobre. La sentència diu que no hi ha concurrència de culpes, perquè diu, pues no siendo un comportamiento normal, lo cierto es que tampoco resulta extraño durante el desarrollo de un partido que el portero se apoye en un travesaño o se cuelgue del larguero. Eh? Diu, no és normal, però tampoc és estrany que passi. Sobre la previsibilitat del risc, diu, en el caso de vigilancia de instalaciones de cuyo uso pueden participar menores, hay que prever eventualidades y, por lo tanto, tratar de evitarlas extremando la diligencia. És a dir, quan tu ja saps que unes instal·lacions les faran servir menors, nens, has de ser més precavut, has d'extremar la diligència que no hauries de fer potser si aquestes instal·lacions les fessin servir gent gran amb més experiència i sentit de la responsabilitat. La sentència. Sobre, també parla la sentència que estem parlant de l'abast dels deures de vigilància de l'Ajuntament, especialment en relació als aspectes més sensibles de seguretat de les instal·lacions d'higiene. I diu, una cosa seria la falta de vigilància sobre un acte singular i l'altra, que és el que passava aquí, és la falta de vigilància sobre una deficiència persistent. O sigui, una cosa seria que en un moment puntual haguessin deixat un aixet obert i hagués entrat aigua en el terra del pavelló, que això és un incident puntual, i l'altra cosa és que aquella porteria doncs, no s'hagi clavat a terra i porti així 6 mesos. Doncs això, aquesta deficiència persistent, aleshores, és motiu d'una clara responsabilitat del contractista i, veurem també, i de l'administració que havia de vigilar. També té en compte el temps transcorregut entre la instal·lació quan es va instal·lar aquesta porteria i l'accident. El contracte és de finals del 95 i l'incident va passar al juny del 96. És a dir, van haver-hi 6 mesos perquè el propi contractista o, si no, l'administració se'n donessin compte que aquella porteria no estava ben clavada i que, per tant, això s'havia de reparar. Durant aquest temps, ni l'empresa concessionària va clavar la porteria ni l'administració li va demanar que ho fes. Per tant, responsabilitat de les dues.
També tracta la sentència de la possible concurrència de culpes en relació als pares. I la sentència conclou que no hi ha culpa dels pares. No hay que hacerles ni en el juicio de culpabilidad ni en el de causalidad, pues hay que tener en cuenta la edad del menor ya adolescente. Suposo que vol dir que si el noi era prou gran, com perquè els pares no l'haguessin d'estar vigilant, potser si hagués sigut un nen de 5 o 6 anys i tenia els pares per allà, doncs els pares haurien d'haver avisat el nen de que no feia el que havia de fer. La sentència conclou que encara que el nen, el nen que estava jugant, no va fer el que havia de fer, perquè realment les porteries no estan pensades perquè la gent s'hi pengi, malgrat que hi havia, per tant, una certa culpa, una certa imputació que es podia fer, en aquest cas al menor, la contribució causal, és a dir, la causa principal, entén la sentència, del dany, no és que el noi s'hi pengés, sinó que la causa principal és que la porteria no estava ben clavada. Igualment, la culpa, també, la culpa principal, segons la sentència, no és del noi, malgrat no va fer el que havia de fer, sinó la culpa principal és de l'empresa responsable de les instal·lacions i de l'administració que havia de vetllar també pel correcte estat de les instal·lacions. Per tot plegat, doncs, el Tribunal Suprem confirma el caràcter solidari de la responsabilitat de l'Ajuntament i de la seva asseguradora i de l'empresa encarregada del manteniment de la vigilància de les instal·lacions. En aquests casos de culpa in vigilando, com aquest que acabem de veure, normalment resulta molt difícil establir el grau de responsabilitat d'administració i de contractista. Per tant, el que solen fer els tribunals és imposar una responsabilitat solidària davant del tercer, que això a la pràctica sol implicar que respon l'administració o la seva asseguradora, sens perjudici sempre de la repetició davant del contractista. Hem vist la culpa in vigilando, la culpa in eligiendo dona molt menys de si. La culpa in vigilando és quan s'ha de respondre, l'administració ha de respondre per incompliment del seu deure de vigilància de direcció. La culpa in eligiendo s'ha de respondre pel fet d'haver elegit aquell contractista, no? En sentit estricte, la culpa in eligiendo seria, hauries de respondre quan has triat malament el teu contractista. Has elegit un contractista inadequat o insolvent. Aquí hauríem d'anar en compte amb els contractes menors, que no hi ha uns requisits de solvència i l'administració té plena llibertat per triar el contractista. Anem en compte qui triem, perquè si contractem amb una empresa que és clarament insolvent, aleshores també ens farien responsables, a més, per culpa in eligiendo. En un sentit més ampli, posem aquí la culpa in eligiendo, doncs, té més a veure amb la responsabilitat objectiva i amb la responsabilitat social de l'administració. És a dir, l'administració, algú ha de respondre i si no respon al contractista perquè ha incorregut en culpa, doncs acaba responent l'administració perquè és qui l'ha triat, qui l'ha elegit. Anem ja a fer les conclusions d'aquest primer bloc del programa. En el cas que hi hagi una relació de causalitat entre el dany i el funcionament del servei públic, hem vist fins ara a qui s'ha d'imputar la responsabilitat. El contractista respon per culpa o negligència, 1902 del Codi Civil, mentre que la responsabilitat de l'administració és més àmplia. És la responsabilitat objectiva de l'article 106.2 de la Constitució. Que la responsabilitat sigui del contractista no vol dir, com veurem ara quan parlem del procediment,
que el contractista respongui directament. Hi ha jurisprudència que diu que fins i tot quan el contractista és el responsable del dany, ha de respondre en primer terme de forma directa a l'administració i després aquesta ha de repetir el contractista. Resumint, la regla general, article 196 de la Llei de Contractes, la regla general és la responsabilitat del contractista, les excepcions, sí, respon l'administració quan hi ha un ordre directe immediata de l'administració, quan el dany respon a vicis del projecte, quan hi ha un incompliment per l'administració dels seus deures de vigilància, en aquells casos d'una especial intensitat del risc generat per l'obra o servei, i subsidiàriament respon també l'administració quan no hi ha culpa del contractista o quan el contractista resulta insolvent. Suposo que ja us deu començar a sortir el fum pel cap perquè hem dit moltes coses. Si us voleu fer alguna pregunta del que hem explicat fins ara, ho podem fer-ho i si no, doncs descansem 10 minuts i tornem. No sé si pel xat hi ha alguna... Sí, veig que hi ha participants que aixequen la mà. Imma, si pots anar llegint les preguntes en veu alta, sisplau. Preguntes escrites en aquests moments no n'hi ha. Vale, doncs hi ha participants que aixequen la mà. Sí, sí que el PowerPoint es penjarà. D'aquí uns dies a l'Escola d'Administració Pública, a la web, penjaran el PowerPoint. Jo veig que hi ha participants que aixequen la mà, però jo no sé si el mateix... Però no queda... És que no es poden fer preguntes... En Xavier ha dit a l'inici que no es podien fer preguntes orals, que s'havien d'escriure en el xat. Aquí veig que hi ha una pregunta. Diu, en cas d'una direcció facultativa externa... Bé, ha desaparegut. Un moment. La veus, Imma? N'hi ha una que diu, en el cas d'entollament reiterat d'una rotonda, però no veig, no posa res. Sí. En el cas d'una direcció facultativa externa, el deure de vigilància seria també solidari entre l'administració i aquesta empresa externa que dirigeix l'obra? En principi, la responsabilitat seria del director de les obres, excepte que la mala direcció hagués sigut una cosa evident que l'administració hagués tingut que advertir i, per tant, hagués tingut que requerir en el director de les obres perquè fes bé la seva feina, però lo normal és que això no sigui tan evident i, per tant, la responsabilitat sigui, la imputació de la responsabilitat del dany sigui el director de les obres. Si pots raonar, tornar a explicar la diferència de responsabilitat entre el contracte d'obres i la concessió. No, el que deia és que la culpa in vigilando depèn de les potestats d'ingerència que té l'administració sobre l'activitat del contractista. Quan l'administració adjudica una obra amb un contracte d'obres, a l'administració li correspon exercir la direcció de les obres i, per tant, la seva ingerència, sigui amb els seus propis tècnics o sigui a través d'un arquitecte a qui hagi contractat per dirigir les obres, en el contracte d'obres la direcció i la ingerència de l'administració és més intensa. En el contracte de concessió d'obra pública, en què tu adjudiques amb un concessionari perquè construeixi l'obra i exploti el servei durant X anys, en aquest cas la direcció de l'obra és responsabilitat del concessionari. Aquí la ingerència, la potestat que té l'administració d'intervenir no és tan intensa. Tot i així,
si en la concessió d'obra pública, durant l'execució de les obres, hi hagués un incompliment manifest o l'execució de l'obra posés manifestament de perill doncs, els vianants, o llavors també hi podria haver-hi una responsabilitat per part de l'administració per no haver vigilat correctament. A veure, hi ha més preguntes aquí? En el xat. Vale, a veure, veig que canvio tot. A veure. Bueno, diu que la presentació no va coordinada amb l'exposició del ponent. Això, bueno, ja ho hem arreglat. Ho intentem, potser no va al 100% coordinada. Diu, de la primera part, quan s'ha explicat la responsabilitat d'una empresa que depèn de l'administració, entenc que podria ser el cas d'un mitjà propi personificat. No m'ha quedat clar quina és la diferència de responsabilitat respecte al contractista. No, la diferència és que l'empresa pública, la fundació, el mitjà propi, depenent de l'administració, respon de forma objectiva. Respon en virtut de l'article 106 de la Constitució. Mentre que el contractista, que és aquest, respon per culpa o per negligència. Quan l'administració actua a través d'un mitjà propi, a través d'una fundació, a través d'una empresa mercantil, respon com si actués ella directament. En canvi, el contractista té una autonomia de funcionament i aquest respon per culpa o per negligència. Una altra pregunta, diu, en el supòsit d'una ESM, suposo que vol dir una societat municipal, la persona interessada pot dirigir-se directament a la ESM o ha d'interposar reclamació davant l'administració i respondre a aquesta de l'activitat, bueno, de poder fer, pot fer les dues coses, però jo crec que si és l'administració que actua a través d'una societat mercantil, pot també reclamar a l'administració i doncs, l'administració tramitar l'expedient i determinar si no hi ha o no hi ha responsabilitat. En tot cas, si actua una societat mercantil, respondrà objectivament com si ho fes directament la pròpia administració. Aleshores, en la tramitació de l'expedient administratiu correspon a la corresponent de la responsabilitat patrimonial, tot i que es deixi constància que el responsable és el contractista, ha d'indemnitzar sempre en primer termini. Bé, això és el que veurem ara a continuació. El que hem dit és que la mera clàusula de que en qualsevol cas el contractista es farà responsable dels danys i perjudicis, si després el propi plec de condicions reserva a l'administració unes especials facultats de direcció, de vigilància, de supervisió o d'organització d'una activitat, aleshores, si assumeix aquestes potestats, aleshores no pot eludir la seva responsabilitat, l'administració. Podries facilitar jurisprudència que determini que sigui l'administració pública qui respon de forma directa? Ara en veurem. Ara, en el segon bloc, quan parlem del procediment, veurem jurisprudència en aquest sentit. Una altra pregunta diu, en el cas que l'administració resolgui que considera que no hi ha responsabilitat tant per part del contractista com de l'administració, en cas que vagi el contenciós i el jutge determini que hi ha responsabilitat, en aquest cas l'administració no pot repetir el contractista. Sí que pot repetir, sí que pot repetir. Una cosa és que si l'administració o bé no ha tramitat l'expedient o bé durant la tramitació de l'expedient no ha detectat i no ha posat de manifest la responsabilitat del contractista, després, en via judicial, no pot, aleshores no li pot passar la pilota. Si no ho ha detectat
i no ho ha posat de manifest en el procediment administratiu, no ho pot fer-ho en el procediment judicial. Ara bé, encara que no ho hagi fet, si al final la sentència posa de manifest que hi ha hagut una responsabilitat del contractista o una responsabilitat compartida, l'administració condemnada a pagar, un cop hagi pagat, pot repetir la part de culpa que li toqui en el contractista. Diu, no sé si ho tractarà després, si no, ens podria explicar la possibilitat de terminació convencional, ja en parlarem més endavant d'això, sí que en parlarem. Un altre diu, en un cas de concessió de manial, posem per cas un aparcament, els danys que patits per un tercer podrien ser exigits al contractista per l'article 196 o quina seria la base legal per repetir. Sí, en el cas de concessió de manial no seria pròpiament aplicable l'article 196. La concessió de manial, diguem-ne, l'administració està més allunyada, no estem parlant d'un servei públic, per tant, no estem en el terreny de l'article 106.2 de la Constitució. Això no vol dir que si el dany s'hagués causat per un incompliment molt manifest i molt evident del titular del domini públic que l'administració hauria d'haver advertit, aleshores també pugui respondre per culpa in vigilando, però no perquè hagi de estiguen davant del funcionament d'un servei públic. Una altra pregunta, diu, som S.A. de l'Ajuntament, el clavegueram és propietat de l'Ajuntament, però no som els gestors i mantenidors. En episodis de fortes pluges hi ha tapes de clavegueram que, bo i essent correctes, salten amb l'aigat i el cotxe que hi passa se li cola la roda. Ens reclamen i la nostra asseguradora diu que és per força major i per fortes pluges. No assumeixen. Aquí sempre hi ha sarau. Hi ha jurisprudència en aquests casos? No, jurisprudència segur que n'hi ha. Jo, de les sentències que he vist per preparar la ponència, no n'he vist cap que parlés d'això, dels aiguats que fan saltar les tapes dels pous de registre. A veure, si és força major, si són pluges, diguem-ne, torrencials, si fos una... si el grau, diguem-ne, de precipitació fa que sigui força major, aleshores no hi hauria responsabilitat. Si és una pluja que no és un supòsit de força major, aquí s'haurien de considerar diverses coses. S'hauria de veure si els desaigües estaven nets, si estaven en bon estat. Després també aquestes tapes, també s'hauria de veure si aquestes tapes, quin grau de resistència tenen respecte a l'aigua, no? Que s'hauria de veure doncs, aquests detalls més concrets. Aleshores, en l'expedient administratiu, si la reclamació s'estimés, l'administració és qui ha d'abonar sempre l'indemnització o pot resoldre dient que el responsable és el contractista. Això ho veurem ara quan parlem del procediment, en l'apartat següent. Hi ha acció de repetició de l'Ajuntament cap a una societat municipal, suposo que vol dir que és mitjà propi, o s'entén que la imputació és directament de l'Ajuntament encara que el dany l'hagi causat la societat municipal. Torno a repetir, en aquests casos de funcionament en mitjà propi, la responsabilitat és objectiva. El damnificat pot demandar a la societat mercantil o pot demandar al propi Ajuntament, però en tot cas acabarà responent l'Ajuntament i acabarà responent de forma objectiva, a diferència de si fos un contractista. Si un particular pateix danys com a conseqüència de l'activitat d'un contracte licitat per una societat municipal, qui ha de tramitar l'expedient?
l'expedient l'ha de tramitar l'administració, la titular del servei. Bé, doncs ho deixem aquí. Hi ha una pregunta. Sí. A preguntes que diu, en el cas d'entollaments reiterats d'una rotonda, qui serà el responsable? L'empresa municipal d'aigües encarregada del clavegueram o l'Ajuntament per no preveure mesures urbanístiques o perquè o perquè ha aprovat el projecte d'urbanització? A l'inici has dit per danys reiterats en... Diu, en el cas d'entollaments reiterats d'una rotonda, qui serà el responsable? L'empresa municipal d'aigües encarregades del clavegueram o l'Ajuntament per no preveure mesures urbanístiques o per ser qui ha aprovat el projecte d'urbanització? Bueno, dependrà de les circumstàncies del cas, no? Si és un problema de disseny de la rotonda, seria responsable doncs, l'autor del projecte i l'administració que el va aprovar. Si és un problema d'insuficiència del clavegram, doncs també... S'ha de veure, doncs, s'ha de veure cas per cas, no? S'ha de veure si és un problema de falta de manteniment o si és un problema d'insuficiència del clavegueram en si mateix, no? De les canalitzacions. Bé, hem vist la primera part, els aspectes substantius, és a dir, quan hi ha responsabilitat, a qui s'ha d'imputar, si qui és el responsable en últim terme, per dir-ho, qui ha d'acabar pagant, diguem-ne, el dany. Però la cosa no és tan senzilla de dir és culpa del contractista, per tant, paga el contractista. No és culpa del contractista, respon l'administració, per tant, paga l'administració. No és tan senzill. Ara és el que veurem en els aspectes procedimentals. Veurem, primer, el requeriment que el damnificat pot fer a l'administració perquè aquesta informi sobre qui és el responsable del dany. És una possibilitat que ofereix l'article 196.3 de la Llei de Contractes. I després veurem l'expedient, el procediment de reclamació de danys pròpiament dit. I, finalment, alguns aspectes concrets sobre la prova i sobre l'acció de repetició que pot exercir a posteriori l'administració davant del contractista. Bé, anem primer pel requeriment a l'òrgan de contractació. Aquest tràmit el va crear la Llei de Contractes de l'Administració Pública del 1995. I està recollit amb uns termes pràcticament iguals que els inicials al 196.3 de la vigent Llei de Contractes del sector públic. S'ha de dir primer de tot que és un incident, o sigui, no és pròpiament un expedient, no acaba amb una resolució administrativa, sinó que acaba amb un informe que té per objectiu aclarir al damnificat a qui s'ha de demandar. Per tant, qui s'ha de demandar i això comporta, doncs, determinarà a quina instància s'ha d'adreçar el damnificat i quin procediment s'haurà de seguir. S'ha de dir que la via d'aquest requeriment d'informe és una via poc utilitzada pels damnificats i que, a més, és una via que, quan se demana, l'administració no sempre aplica correctament. És una via poc eficaç perquè el damnificat li resulta més efectiu, més pràctic, reclamar directament a l'administració. Si reclama directament, si aquesta es declara responsable, doncs li reconeix la indemnització, problema solucionat, i si es declara no responsable, aleshores la resolució administrativa, el damnificat la pot recórrer bé en el contenciós administratiu o bé davant els tribunals civils. Mentre que si el damnificat, en vez de reclamar directament, fa el requeriment previ, fins i tot en el cas que l'informe li sigui favorable, fins i tot en el cas que l'administració informi
que hi ha responsabilitat de l'òrgan de contractació o del contractista, fins i tot en aquest cas s'haurà d'iniciar i tramitar l'expedient de responsabilitat patrimonial. La sol·licitud d'aquest informe interromp el termini de prescripció. És a dir, s'interromp el termini de prescripció i com l'administració hagi comunicat a l'interessat el seu informe, quan hagi comunicat a qui s'ha d'adreçar, si és que hi ha responsabilitat, aleshores torna a comptar de nou el termini que té el particular per reclamar. Aquest incident requereix com a mínim l'audiència al contractista. El contractista, evidentment, encara que no sigui un procediment que conclou amb una resolució, com que en aquest incident l'administració es pronunciarà sobre si hi ha responsabilitat o no hi ha responsabilitat i en el cas que n'hi hagi, si és de l'administració o és del contractista, doncs s'ha de donar audiència al contractista com a part interessada. I en el cas que hi concorri, que a vegades passa això, que a més de l'administració local, de l'Ajuntament, hi concorre una altra administració, aleshores també és recomanable doncs, donar audiència en aquesta altra administració. També és recomanable, si l'assumpte té una certa complexitat, és recomanable emetre un informe jurídic, perquè un informe jurídic que permeti a l'òrgan de contractació que ha d'informar doncs donar una resposta aclaridora, precisa i ben fonamentada. La sentència de 30 de març de 2009 és una sentència molt important i molt utilitzada quan es parla d'aquests temes de la responsabilitat patrimonial i dels contractistes. És una sentència que intenta unificar criteris i marcar, diguem-ne, el camí o les diferents vies que ha de seguir l'administració en aquests casos. Segons aquesta sentència, en resposta al requeriment que es fa a l'òrgan de contractació perquè es pronunciï sobre si hi ha responsabilitat o sobre qui és el responsable, doncs, segons aquesta sentència, si la responsabilitat és del contractista, doncs s'ha d'informar al particular que pot demandar al contractista per la via civil. Si la responsabilitat és de l'administració, aleshores l'administració ha de tramitar l'expedient de responsabilitat patrimonial. Més enllà de la sentència aquesta, si analitzem amb més detall tota la casuística que es pot donar, es poden donar més supòsits. Anem a veure tots els supòsits que es poden donar quan es fa aquest requeriment a l'administració. Primer, pot passar que no hi hagi responsabilitat ni del contractista ni de l'administració. En tal cas, doncs, així s'haurà d'informar motivadament doncs, quan sigui clar que manquen els requisits de la responsabilitat patrimonial. En aquest cas, igualment, també s'haurà d'informar l'interessat que, si no està conforme amb el contingut de l'informe, què pot fer, no? Si pot reclamar en via administrativa o pot demandar al contractista davant la jurisdicció civil. Això en el cas de que no hi hagi responsabilitat. L'informe, un segon supòsit, pot determinar que el contractista és el responsable únic del dany. En tal cas, l'informe s'haurà de comunicar en el damnificat que ha de demandar el contractista davant de la jurisdicció civil. També, tercer supòsit, es pot concloure que l'administració pública és la responsable única del dany. En tal cas, caldrà informar el damnificat que ha de reclamar a l'administració pública en la qual s'integra l'òrgan de contractació, perquè en les administracions més grans no sempre
l'òrgan de contractació serà l'òrgan administratiu que serà el responsable de tramitar la reclamació de responsabilitat patrimonial. Per tant, si hi ha responsabilitat de l'administració, es notifica l'interessat que reclami a l'administració. I, per sentit comú, aquest informe també s'hauria de comunicar a l'òrgan competent de l'administració per tramitar la reclamació perquè l'inici d'ofici. Perquè iniciï d'ofici l'expedient de responsabilitat patrimonial tal com li permet l'article 65 de la llei 39-2015. En aquest article no queda molt clar si en aquests casos, si en els casos en què la pròpia administració informa que hi ha hagut responsabilitat de l'administració, no queda clar si l'administració ha d'incoar l'expedient, semblaria, per sentit comú, semblaria que sí, o bé ha d'esperar que sigui el damnificat que presenti la reclamació. Una altra possibilitat, que l'administració és responsable del dany, però en concurrència amb el contractista. En aquest cas, s'ha de fer el mateix que en el punt anterior. L'administració d'ofici, entenem que hauria de incoar l'expedient de responsabilitat patrimonial, resoldre si hi ha responsabilitat, pagar, i si hi ha hagut concurrència de culpes, un cop ha pagat, repetir en el contractista la part de culpa que segons l'administració li correspon en el contractista. Un altre supòsit, que l'administració sigui la responsable del dany en concurrència amb el contractista i en concurrència amb una altra administració pública. En aquest cas, l'òrgan de contractació hauria de donar audiència al contractista i a l'altra administració. En cas de concurrència, en el cas que de la tramitació es conclogués que hi ha culpa compartida de diverses administracions públiques, s'hauria de determinar quina és la responsable principal del dany. I doncs, l'informe amb aquestes conclusions s'hauria de notificar, evidentment, el damnificat, en el contractista i en els òrgans competents de les administracions responsables, indicant, perquè això és un aspecte que també s'hauria d'aclarir quan hi ha diverses administracions, quina ha d'incoar l'expedient de responsabilitat patrimonial seguint els criteris de l'article 33 de la llei de règim jurídic, de la llei 40-2015. Aquest article regula doncs, els casos de responsabilitat concurrent on hi ha diverses administracions que concorren en la causació del dany i aquest article estableix una sèrie de criteris, no? Criteri de competència, criteri de l'interès públic tutelat o de la intensitat de la intervenció. L'administració que tingui una intervenció més intensa o que tingui una competència prevalent, se suposa que és aquesta administració la que hauria de posteriorment tramitar l'expedient de responsabilitat patrimonial. Evidentment, quan tramiti qui tramiti, quan no hi hagi, quan no sigui clar qui és l'administració responsable, el que s'ha de fer, i els que en tot cas els tribunals sempre fan, és determinar que hi ha una responsabilitat solidària, paga una administració, l'administració que ha pagat, llavors, posteriorment, repeteix en l'altra administració o en el contractista, si és el cas. Vale. Hem vist ara doncs, els diferents supòsits que es poden donar quan es fa aquest requeriment en l'òrgan de contractació perquè es pronunciï sobre si hi ha responsabilitat i sobre qui és el responsable. No? Ara veiem què no ha de fer l'òrgan de contractació quan contesta aquest requeriment. L'òrgan de contractació no pot limitar-se a informar que l'administració no és responsable, sense indicar si el contractista ho és o no ho és.
O sigui, no n'hi ha prou amb dir no hi ha responsabilitat de l'administració. No. Has de dir això i has de dir si hi ha responsabilitat o no del contractista. O sigui, aquest informe precisament serveix per aclarir les coses en el damnificat. En aquest sentit, la sentència de 14 d'octubre de 2013 estableix, llegeixo, lo que no puede hacer la administración es limitarse a declarar su irresponsabilidad, cerrando a los perjudicados las puertas para actuar contra la empresa obligada a resarcirles. Así lo impiden no solo el espíritu del artículo 97, actual 196.3, que requiere un previo pronunciamiento administrativo sobre la imputación del daño, sino los principios básicos de la buena fe y la confianza legítima. O sigui, en base a la bona fe i a la confiança legítima amb què ha d'actuar l'administració ha d'informar, diguem-ne, en tots els aspectes si hi ha responsabilitat i, en el cas que sigui, qui és el responsable i, per tant, a qui s'ha d'adreçar el damnificat. Una altra cosa que no ha de fer l'òrgan de contractació quan informa sobre el responsable, és el que no ha de fer és no respondre, que això també passa a vegades, que la petició doncs, queda sobre la taula i no es contesta. En cas de silenci de l'òrgan de contractació, si en via jurisdiccional es declara l'existència de responsabilitat, aquesta s'atribuirà de forma directa a l'administració. És a dir, ho hem dit abans, crec, en els tribunals no els agrada gens que l'administració no respongui o tingui una actitud passiva. La sentència també que esmentem aquí del 30 del 3 del 2009 si s'entreu la conseqüència important de la passivitat de l'administració, o sigui, si l'administració no contesta el requeriment o no li dona audiència al contractista, per tant, no li ofereix la possibilitat de pronunciar-se al contractista, o no li dona trasllat al contractista, aleshores els tribunals tendeixen a atribuir la responsabilitat a l'administració i després si de cas aquesta ja repetirà. Una altra cosa que no pot fer l'òrgan de contractació quan contesta el requeriment, no pot fixar la quantia de la indemnització. O sigui, això és un incident per determinar si hi ha o no hi ha responsabilitat i en el cas que n'hi hagi, si la responsabilitat correspon a l'administració o correspon al contractista. Però no és un expedient en fase de prova amb les garanties suficients per fixar l'import de la indemnització. L'import de la indemnització s'ha de fixar posteriorment en l'expedient administratiu o davant la jurisdicció civil si és que el damnificat recorre a la jurisdicció civil. Tampoc en aquest informe sobre qui és el responsable l'administració, l'òrgan de contractació, pot declarar la responsabilitat del contractista i menys pot obligar-lo a indemnitzar. O sigui, a diferència de l'expedient administratiu de reclamació de danys, de responsabilitat patrimonial, aquí es tracta només d'un informe. L'administració informa que conclou que a qui s'ha de demandar és el contractista o que la responsabilitat és de la pròpia administració. Però no és, en aquest expedient no acaba determinant cap obligació del contractista. I tampoc, evidentment, cap obligació que indemnitzi en l'interessat. Bé, aquest informe de l'òrgan de contractació no s'ha de recórrer pel damnificat que ha fet el requeriment. No té sentit. O sigui, és una informació que se li facilita perquè actuï o per una via o per l'altra, no? Però no l'ha de recórrer.
ha d'exercir l'acció de responsabilitat en via administrativa si considera que l'administració és la responsable o una demanda civil, si considera que el responsable és el contractista. En el cas de concurrència de culpes, és recomanable que el damnificat reclami primer a l'administració, esperi la seva resolució i, teòricament, també podria exercir les dues accions. Si l'administració informa que hi ha una culpa compartida de l'administració i del contractista, teòricament el damnificat podria anar per les dues vies, però diguem-ne que això no és el recomanable. El recomanable és que si hi ha una culpa, encara que sigui parcial de l'administració, doncs presenti la demanda de responsabilitat patrimonial a l'administració i que aquesta determini doncs, quin és el grau de culpa de l'administració i del contractista. El termini per emetre aquest informe, a manca de no diu, l'article 196.3 no ho diu, a manca de termini exprés per la llei de contractes serà el termini de 3 mesos residual que preveu la llei de procediment administratiu. Vale. Hem vist, doncs, fins ara el que és el requeriment que el damnificat pot fer a l'administració perquè aquesta informi sobre si hi ha responsabilitat o no i qui és el responsable. Anem ara a veure el que és pròpiament el procediment de reclam administratiu de responsabilitat patrimonial. El procediment a seguir és doncs, el previst a l'article a la llei de procediment administratiu comú, la llei 39/2015, amb les especialitats que preveu aquesta norma, doncs en fase d'incoació, en fase de prova, en fase de resolució. Hi ha un procediment administratiu comú i després, pels procediments de responsabilitat patrimonial, doncs preveu unes normes específiques per les diferents fases del procediment. Doncs aquest és el procediment que s'ha de seguir. Quan hi ha el contractista, també. En el cas de que l'import de la reclamació superi els 50.000 euros, doncs també caldrà demanar el dictamen de la Comissió Jurídica Assessora. Si de la tramitació de l'expedient se'n deriva la manca de responsabilitat perquè no hi ha nexe causal, doncs l'administració dictarà una resolució desestimant la reclamació i notificant-la a l'interessat. Aquí, he saltat ja al final, però això és una cosa important a tenir en compte que quan es notifica la resolució d'un expedient de responsabilitat patrimonial, a part del recurs potestatiu de reposició, és molt recomanable posar que es podrà interposar recurs contenciós administratiu davant la jurisdicció contenciós administrativa contra l'administració i contra el contractista. A part de la demanda civil, el contractista, és a dir, veurem més endavant que en aquests casos hi ha un litis consorci passiu que la llei permet demandar davant la jurisdicció contenciosa administrativa no només a l'administració, sinó també al contractista, i això és important recollir-ho en els peus de recurs de les notificacions perquè el contractista, el damnificat sàpiga que no només pot demandar a l'administració, sinó que també pot demandar conjuntament el contractista davant la jurisdicció contenciosa administrativa. Si de la tramitació de l'expedient se'n deriva que hi ha una responsabilitat patrimonial i que aquesta és atribuïble únicament a l'administració, doncs ha de declarar la seva obligació d'indemnitzar i pagar la indemnització. Aquí els dubtes sorgeixen no quan no hi ha responsabilitat, ni quan l'administració reconeix la seva pròpia responsabilitat. Els dubtes sorgeixen quan l'administració conclou que hi ha responsabilitat, però que aquesta és imputable al contractista. Per què hi ha dubtes? Perquè l'article 196 deixa clar en quins casos respon el contractista i en quins casos respon l'administració, però el que no queda del tot clar és com respon. Si respon directament el contractista davant del damnificat o ha de respondre de forma directa l'administració
i després l'administració repetir que exigi la seva responsabilitat al contractista. Aquí és allà on hi ha, diguem-ne, els principals dubtes i la principal confusió en aquesta matèria. No? Hi ha dues grans posicions i dues grans vies a seguir, segons la jurisprudència. Una és la que prima la responsabilitat directa del contractista, que aquesta s'ajusta més al contingut literal de l'article 196.1 de la Llei de Contractes. O sigui, el contractista és responsable, per tant, se suposa que és el responsable. Podem entendre que és qui ha de respondre directament davant del damnificat. I l'altra via jurisprudencial és la que sosté que l'administració ha de respondre en primer terme davant del damnificat i després repetir al contractista la seva part de culpa. Anem a veure, doncs, els dos camins que hi ha segons la jurisprudència. La responsabilitat directa del contractista. He dit, aquesta sembla que respon a una interpretació més literal de l'article 196.1 de la Llei de Contractes. Segons la doctrina i la jurisprudència que abonen aquesta opció, aquest camí a seguir, en la resolució del procediment, l'administració no pot obligar el contractista a indemnitzar. Perquè, segons els que defensen aquesta teoria, l'administració no pot imposar obligacions en una relació jurídica entre dos particulars. O sigui, el dany l'ha causat una empresa privada, contractista de l'administració, però una empresa privada a un altre particular, i l'administració no pot interferir en aquesta relació entre dos particulars obligant a l'un, imposant amb un obligacions sobre l'altre. Per tant, segons aquesta posició jurisprudencial, quan la imputació del dany és al contractista, l'administració ha de desestimar la reclamació, ha de denegar la reclamació que li fa el particular i indicar al damnificat que ha de demandar al contractista davant la jurisdicció civil. En aquesta línia jurisprudencial, la sentència de 30 de març de 2009, que hem vist anteriorment, quan parlàvem del requeriment previ a l'administració, també aquesta sentència també tracta què s'ha de fer quan hi ha una reclamació directa de danys a l'administració. I segons aquesta sentència, també es poden donar diferents casos. Un, que l'administració estimi que hi ha responsabilitat. Si aquesta responsabilitat és del contractista, aleshores se l'haurà de reconduir, se l'haurà d'adreçar a la jurisdicció civil. Si la responsabilitat és de l'administració, aleshores l'administració ha d'indemnitzar. Jo aquí, en el PowerPoint, us he posat exclusiva. Si hi ha responsabilitat exclusiva del contractista, això no ho diu la sentència, ho he afegit jo, perquè quan la responsabilitat del contractista no és exclusiva, sinó que hi ha concurrència de responsabilitats entre el contractista i l'administració, aleshores jo crec que no se l'ha de reconduir a la via civil. En aquests casos, si hi ha una responsabilitat, encara que sigui parcial, de l'administració, el que ha de fer l'administració és tramitar l'expedient, determinar finalment si hi ha responsabilitat o no, i en el cas que n'hi hagi, quina part correspon al contractista i quina part correspon a l'administració. Això crec que és el que s'ha de fer en aquests casos. L'administració també pot determinar, doncs, que no hi ha responsabilitat. Clar, l'esquema que fa la sentència de 30 de març del 2009, aquest esquema, l'esquema que aplica en la tramitació del procediment de responsabilitat patrimonial, és el mateix esquema que aplica en el requeriment previ. Però jo crec que no són el mateix. O sigui, en el primer cas, quan hi ha un requeriment previ, sembla raonable que quan el damnificat demana informació,
Si l'administració, en aquest incident, i escoltat el contractista, arriba a la conclusió que la responsabilitat correspon només al contractista, doncs el que ha de fer és informar en el particular que demandi en el contractista per la jurisdicció civil. Això és una cosa, això sembla raonable que sigui així, no? Però quan hi ha no una petició d'informació a l'administració, sinó quan se li fa a l'administració una reclamació ja de danys i perjudicis, i per tant l'administració tramita un procediment de responsabilitat patrimonial, practica unes proves, acaba fixant l'import de la indemnització i acaba resolent qui és responsable, si és responsable el contractista, aleshores, desestimar la reclamació i derivar el contractista a la jurisdicció civil, diguem-ne, jo crec que és qüestionable, no? El damnificat que ha tingut que reclamar a l'administració, que ha tingut que doncs, esperar tota la tramitació d'un procediment, que no sol ser curt, al cap d'uns mesos, al cap d'un any, acabar amb una resolució administrativa que et digui sí, hi ha responsabilitat pel mal funcionament del servei, però la responsabilitat és del contractista, per tant, et desestimo la reclamació i ara vés a reclamar la jurisdicció civil. És una forma d'actuació administrativa que crec que jo crec que no és correcta. La sentència aquesta de 30 de març de 2009, que fixa els diversos camins a seguir, no tracta el cas de la concurrència de culpes. En aquest cas, he dit abans, el més recomanable és que el damnificat reclami a l'administració. En els casos de responsabilitat concurrent, de responsabilitat compartida entre administració i contractista, l'única solució raonable i viable és que l'administració indemnitzi el damnificat per la totalitat i després repeteixi la part que correspon al contractista. En aquests casos complexes de concurrència de culpes, i jo us poso d'aquí, i sobretot en els casos de poca quantia i en què els damnificats són persones amb poca capacitat de defensa, o sigui, el que sol passar moltes vegades, una senyora gran que va a comprar i ensopega amb una tanca mal posada i pren mal, en aquests casos en què no queda clar si la responsabilitat és del contractista, si és una falta de vigilància i de control per part de l'administració, jo poso d'aquí, hi ha un cert deure moral, crec, de l'administració d'obrir una via de mediació entre les diferents parts responsables del dany i el damnificat per intentar arribar a un acord, intentar una finalització convencional del procediment tal com permet l'article 86 de la Llei de Procediment Administratiu. D'aquesta forma, s'evita en l'interessat, diguem-ne, el galimaties, la confusió de com ha d'exercir les seves accions, si ha de demandar al contractista davant la jurisdicció civil, si ha de demandar a l'administració, si ha de fer les dues coses, i l'administració també s'estalvia doncs, un o varis plets. Si es pot arribar a un acord, si realment hi ha responsabilitat compartida i cada part responsable està disposada a arribar a un acord i contribuir amb la seva part de responsabilitat, és la millor solució per tots, evidentment pel particular i també pel contractista. Llevat que ens sembli, que això també és una altra forma de tramitar els expedients, que ens sembli que, bueno, que aquesta confusió ja va bé perquè al final el particular quedarà tan confós que acabarà doncs, no reclamant enlloc, no? Això també pot passar, però no crec que sigui el recomanable des del punt de vista d'una bona administració. Per tant, fem un resum d'aquesta primera línia jurisprudencial, de la responsabilitat directa del contractista. Si de la tramitació de l'expedient es deriva la responsabilitat exclusiva del contractista,
L'administració ha de denegar la seva responsabilitat, segons aquesta posició jurisprudencial, l'administració ha de denegar la seva responsabilitat, ha de declarar la responsabilitat del contractista i ha d'indicar el damnificat que demandi el contractista davant de la jurisdicció civil. No obstant, això és el que pot fer l'administració. Altra cosa és el que faci l'interessat. Per molt que l'administració dicti una resolució denegant la seva responsabilitat i reconduint el particular davant la jurisdicció civil, el particular pot continuar pensant que hi ha responsabilitat de l'administració i, per tant, pot interposar un recurs contenciós administratiu contra l'administració i, això és l'aconsellable, també contra el contractista. És aconsellable que el recurs contenciós administratiu s'interposi no només contra l'administració, sinó també contra el contractista, contra tots dos. És aconsellable pel particular, evidentment, perquè queda més cobert i també és aconsellable per l'administració perquè tindrà en el mateix procediment judicial com a part demandada el contractista. Anem a l'altre gran camí, segons la jurisprudència, que és la responsabilitat directa de l'administració i la posterior repetició de l'administració un cop hagi pagat el contractista. Aquí veureu que hi ha manuals que parlen de jurisprudència majoritària i jurisprudència minoritària. Jo no he arribat a la conclusió de que cap d'aquestes dues línies prevalgui clarament sobre l'altra. Hi ha jurisprudència també, potser més freqüent fa uns anys, potser menys freqüent darrerament, però també hi ha jurisprudència que abona aquesta posició que defensa que l'administració, sigui qui sigui el responsable, l'administració ha de respondre davant del particular i posteriorment repetir la part de culpa al contractista. Aquesta posició, a part d'una part de la jurisprudència, és la que comparteix el Consell d'Estat i també la que defensen diversos dictàmens de la Comissió Jurídica Assessora de la Generalitat. Aquesta posició defensa que el principi d'indemnitat de l'article 106.2 de la Constitució obliga, en tot cas, a l'administració a indemnitzar el particular i després repetir el contractista. Són el tipus de sentències que fan el raonament de que el particular no s'ha de veure afectat, no ha de veure reduïts els seus drets i les seves garanties en funció de si l'administració decideix prestar directament el servei o de si decideix prestar-lo mitjançant un contractista. Dintre d'aquesta línia jurisprudencial de la responsabilitat directa de l'administració, trobem una sentència important, també recomanable de llegir, del Tribunal Suprem de 20 de novembre de 2018, dictada amb un recurs de cassació, doncs que es decanta per l'opció aquesta de que l'administració primer pagui i després repeteixi el contractista. Aquesta sentència està bé perquè ofereix un bon guió de tramitació i de resolució eficient d'un procediment de responsabilitat patrimonial. L'administració, durant la tramitació de l'expedient, dona intervenció al contractista perquè participi en les fases de proves, perquè pugui fer al·legacions. L'administració finalment resol l'expedient declarant la responsabilitat del contractista, fixa les indemnitzacions, declara l'obligació del contractista d'indemnitzar i es reserva el dret de l'administració a repetir posteriorment el contractista. L'administració paga i una vegada és ferma la resolució administrativa que deia totes aquestes coses que acabo de dir,
la responsabilitat del contractista, l'obligació d'indemnitzar i el dret de l'administració a repetir el contractista. Un cop aquesta resolució de l'expedient de responsabilitat patrimonial és ferma, l'administració paga i després inicia l'expedient de repetició. Què va passar en aquest cas? Va passar que el contractista va recórrer l'acord de repetició, però abans no havia recorregut la resolució de l'expedient de responsabilitat patrimonial. La resolució que el declarava responsable no la va recórrer, aquesta resolució va quedar ferma i va quedar consentida i aleshores el Tribunal Suprem li diu no, li dona la raó a l'administració perquè la declaració de responsabilitat havia quedat ferma i el segon expedient era un pur expedient de repetició, en el qual ja no s'estava determinant si hi havia o no hi havia responsabilitat, sinó que l'administració tenia dret a reclamar al contractista allò que ja havia pagat segons l'anterior expedient. Aquí hi ha dos procediments. Torno a explicar perquè hi ha un primer procediment. Això, dic, jo crec que és una bona guia, un bon exemple de la tramitació a seguir en aquests casos. Hi ha un primer procediment de responsabilitat patrimonial en el qual l'administració dona audiència al contractista, declara la seva responsabilitat, fixa l'import de la indemnització i l'administració es reserva el dret a repetir l'import que pagui en el contractista. I després hi ha un segon procediment que l'administració, un cop ja ha pagat, repeteix, reclama en el contractista el que ha pagat en el particular. És a dir, el primer procediment, l'administració determina les obligacions del contractista, determina el dret de la pròpia administració a repetir en el contractista i aquest títol executiu, un cop ferm, en el segon procediment l'administració l'executa. En aquest cas, el contractista, potser de bona fe, potser va confiar que ja podria discutir a l'administració en l'expedient de repetició, però com que no va recórrer l'expedient primer de determinació de la responsabilitat patrimonial, aquest va esdevenir ferm i després ja no va poder discutir en el segon procediment, en el procediment de repetició, ja no va poder discutir la seva responsabilitat o no responsabilitat. És una sentència interessant que, doncs, jo crec que il·lustra bé aquesta línia de la responsabilitat directa de l'administració i de la posterior repetició davant del contractista. Aquesta mateixa línia de responsabilitat directa de l'administració la trobem en diversos dictàmens de la Comissió Jurídica Assessora, no? Que és la que informa els nostres expedients que superen els 50.000 euros de reclamació. El dictamen que us poso aquí, el dictamen número 62 del 2014, es tracta d'una reclamació d'indemnització instada davant el Departament de Política Territorial i Obres Públiques de la Generalitat pels danys i perjudicis derivats d'un accident d'una moto mentre circulava per una carretera i, segons s'indica, l'accident es va produir per la presència de grava en el ferm de la carretera. El dictamen de la Comissió Jurídica Assessora es recolza en la línia sostinguda anteriorment per anteriors dictàmens d'aquest mateix òrgan consultiu. Es justifica també en anteriors dictàmens emesos per la pròpia Comissió Jurídica. Diu, li llegeixo, diu així, en el recent dictamen 7/2014 s'indicava que quan a la manera de fer efectiu el rescabalament del dany en aplicació d'aquesta doctrina cal indicar que la manera com decideixi l'administració executar les obres públiques i dur-ne a terme l'explotació
no pot representar una minva de les garanties patrimonials del tercer perjudicat. En aquests pronunciaments, la comissió es decanta per entendre que l'administració és responsable directa davant el perjudicat, en virtut del règim general de la llei 3092, en aquest cas, sense perjudici de poder eventualment exercir una acció de repetició de l'import de la indemnització contra el contractista. És a dir, en aquests casos s'entén que prima el principi de garantia del particular, el principi d'indemnitat del qui pateix uns danys com a conseqüència del funcionament d'un servei públic i, per tant, la forma millor de garantir aquesta indemnitat, aquesta indemnització del particular, és que respongui l'administració al particular i que, un cop l'administració ha indemnitzat, després pugui repetir el contractista. Anem a fer referència ara a una sèrie d'aspectes a tenir en compte en la tramitació d'aquests expedients de responsabilitat patrimonial. Si l'administració no resol l'expedient i posteriorment el jutjat reconeix l'existència de responsabilitat, pràcticament segur que l'atribuirà a l'administració. És a dir, en els casos de silenci administratiu, l'administració, una vegada està en la via judicial, normalment té les de perdre. Si no, diguem-ne, els tribunals solen considerar que si l'administració no s'ha pres la molèstia de tramitar l'expedient, aleshores els tribunals, i hi ha responsabilitat administrativa, evidentment, doncs en aquests casos es condemna l'administració i després l'administració, si creu que ha de repetir, doncs ja repetirà el contractista. També s'ha de tenir en compte que si l'administració no dona trasllat de la reclamació al contractista, si no li comunica al contractista que hi ha una reclamació de danys i perjudicis i, per tant, no li permet participar en l'expedient de responsabilitat patrimonial, és a dir, si l'administració no ha permès que el contractista tingui part activa en el procediment administratiu, qui després defensi l'administració en el contenciós administratiu no podrà atribuir la responsabilitat al contractista. A vegades passa això que o no es tramita el procediment o es tramita sense donar participació al contractista i després, quan hi ha el contenciós administratiu, l'advocat de l'administració, com a línia de defensa, intenta derivar la responsabilitat al contractista. I aquí els tribunals diuen, escolti, això ho tindria que haver al·legat, ho tindria que haver posat de manifest en via administrativa i donant audiència i participació al contractista. Si no ho ha fet, ara jo, el tribunal condemna a l'administració i després, si ha de repetir, ja repetirà. I una altra omissió que també té efectes negatius per l'administració és quan no s'emplaça el contractista a comparèixer davant la jurisdicció contenciosa administrativa. Quan no se li dona l'oportunitat al contractista de ser part en el procés contenciós administratiu. En aquests casos, si hi ha responsabilitat, la responsabilitat segur que serà per l'administració. Temes de prova. Un principi important és el principi de facilitat probatòria. És a dir, l'administració no ha d'adoptar sempre una posició merament passiva. Tot i que, en principi, és qui reclama que ha d'acreditar no només el dany, sinó també la relació de causalitat entre el dany patit i el funcionament del servei públic, en la prova dels fets s'ha de valorar qui té més a l'abast de mostrar la relació de causalitat. O sigui, hi ha molts de casos en què el damnificat ho té molt difícil per demostrar aquesta relació de causalitat. En aquest sentit, esmentem la sentència del Suprem de l'11 de febrer del 2013 que tracta d'un accident d'un motorista en una autovia provocat per un tauló
que hi havia a la calçada. És un expedient que va tenir una tramitació molt llarga, 8 anys, segons la sentència, i durant tot aquest temps l'administració no es va preocupar de practicar cap prova per acreditar que el servei havia funcionat correctament, que es havien complert els estàndards de prestació del servei. Tot i així, tot i no demostrar que el servei havia funcionat correctament, l'administració va concloure que el contractista havia actuat correctament i va desestimar la reclamació. Clar, en aquest cas, el que li diu la sentència és que l'administració hauria d'haver demostrat que el contractista havia complert amb les seues funcions correctament, d'acord amb el principi de facilitat probatòria. És cert que la sentència planteja un cas extrem, són 8 anys de tramitació sense practicar cap prova, però jo crec que d'aquesta sentència la conclusió que en podem treure és que no hem d'adoptar una actitud merament passiva respecte a la prova. Que en la tramitació de l'expedient administratiu hem d'intentar demostrar que el servei s'ha prestat correctament. Perquè moltes vegades ens és més fàcil a nosaltres poder demostrar que el servei ha funcionat correctament que no el particular demostrar el contrari, no? Demostrar que el servei no ha funcionat bé. No sé si falta molt. Acabo i després fem un altre torn de preguntes. Una altra qüestió. Si pot l'administració, a més de declarar la responsabilitat del contractista, segons aquesta segona línia jurisprudencial, l'administració pot declarar la responsabilitat del contractista, pagar i després repetir, però si a més d'això pot obligar el contractista a pagar directament el damnificat. I aquí s'ha de dir que la llei no contempla aquesta possibilitat. Tornant a la teoria de que l'administració no pot imposar obligacions en una relació jurídica entre dos particulars. Perquè no és el mateix que l'administració declari la responsabilitat del contractista, es reservi el dret a repetir i un cop ha indemnitzat en el particular, repeteixi en el seu contractista, no és el mateix això que pretendre l'administració imposar al contractista l'obligació de que indemnitzi directament en el particular. Això sí que ja és ficar-se de ple en les relacions entre empresa, contractista i particular. Condemnar el contractista a pagar directament, això a vegades és la solució que ens pot semblar més còmoda, no? Perquè ens estalvia haver de fer nosaltres el pagament i després repetir, ens estalvia els problemes que ens pot crear la indemnització perquè no tenim, potser no tenim partida pressupostària per pagar aquesta indemnització, que després ja podrem recuperar, però no és la via a seguir. A més, si el contractista, si nosaltres declarem la responsabilitat del contractista i l'obliguem a que ell indemnitzi en el particular, si el contractista no ho fa, igualment haurem de seguir un procediment, haurem de requerir-lo, haurem d'executar la garantia, haurem de retenir pagaments a fer en el contractista i acabar pagant nosaltres el tercer. És a dir, estarem alterant l'ordre, en vez de pagar primer i un cop hem pagat, repetir el contractista, que això sí que és una solució que la jurisprudència, diguem-ne, l'ha validat plenament, estaríem fent una altra cosa. Estaríem executant una obligació que encara no hem complert, estaríem obligant el contractista a fer un pagament i això és una solució que no està contemplada i és una solució, aquí dic, més arriscada legalment perquè es podria anul·lar perquè no s'ha seguit el camí que tocava. No? Per tant, si hi ha responsabilitat del contractista i així ho declarem en la resolució, primer es paga i després s'exerceix l'acció de repetició.
voler que el contractista pagui sense haver pagat nosaltres i voler executar garanties i voler forçar per cobrar nosaltres del contractista i després pagar en el particular, això no és la solució correcta. Si un cop tramitat l'expedient queda acreditada la responsabilitat total o parcial del contractista, el que sí podem fer com a administració és intentar convèncer-lo de que pagui. I si realment, a vegades, els contractistes, doncs no... Potser la persona que té la responsabilitat de pagar, doncs potser no li ha arribat la tramitació de l'expedient o no és prou conscient, doncs si nosaltres li expliquem que la cosa està clara, que de l'expedient ha quedat clar que hi ha hagut una culpa del contractista, doncs potser ho podrem convèncer de que pagui i així ens estalviem tot el procediment i ens estalviem els futurs plets que hi pugui haver. Aquí posem que com més concurrència de culpes hi hagi en un cas, perquè hi pot haver concurrència de culpes administració contractista, hi pot haver concurrència de culpes entre diverses administracions i el contractista, quan més liat, com més complicat sigui la cosa, doncs més recomanable és que l'administració que tramita l'expedient intenti arribar a una finalització convencional per la via de l'article 86 de la Llei de Procediment Administratiu. En aquesta via doncs, de la finalització convencional, a part de l'article 86 de la Llei 39-2015, que el permet i que el contempla i que, evidentment, és perfectament aplicable en els expedients de responsabilitat patrimonial, l'article 34 de la Llei de Règim Jurídic preveu la possibilitat de pactar amb el damnificat una compensació en espècie o que la indemnització sigui abonada mitjançant pagaments periòdics. Són eines, vies que ofereix la llei per facilitar precisament aquest acord entre l'administració, el contractista i el damnificat. Ho deixem aquí, aquesta segona part, i si voleu fem un torn de preguntes. A veure el xat. A veure. Per les hores que s'ha fet la pregunta. A veure. On hi ha una a les 10:58. Que diu, les societats mercantils tenen potestats administratives per incoar expedients de responsabilitat patrimonial? No en tenen. El termini d'audiència del 196.3 de la Llei de Contractes són 5 dies naturals? No ho diu, jo diria que són els 10 dies que estableix la Llei de Procediment Administratiu Comú. Diu, una altra pregunta, quin camí tan llarg per després haver de tramitar un expedient de responsabilitat patrimonial? Bé, suposo que refereix en el camí del requeriment previ. No té per què ser tan llarg, perquè ni en aquest incident ni s'han d'aprovar els fets, ni s'ha de valorar, ni s'ha de fixar la quantia, s'ha de determinar. Amb els indicis de què es disposa, si hi ha o no hi ha responsabilitat, i en el cas que n'hi hagi, doncs, si és responsabilitat del contractista o de l'administració o dels dos. Però no té per què ser un camí tan llarg com es pregunta aquí. Diu, agrairia la referència de la jurisprudència que promou adreçar el damnificat a la via civil quan la responsabilitat és únicament del contractista. Bé, això n'hi ha també de jurisprudència i en la ponència ja hi surt alguna, crec, però adreçar el damnificat a la via civil és, diguem-ne,
el que es dedueix més directament de l'article 196, no? Si la responsabilitat és del contractista, sembla que la conseqüència immediata sigui, doncs, que el particular demandi el contractista davant de la jurisdicció civil. Diguem-ne, això és la... I de jurisprudència d'aquesta, evidentment, n'hi ha molta. Una altra pregunta. Diu, si es presenta una reclamació patrimonial directament a l'Ajuntament, però resulta evident que és responsabilitat del contractista, o és necessari tramitar tot el procediment, 6 mesos, no seria possible inadmetre a tràmit la reclamació i informar el perjudicat que s'ha de dirigir directament al contractista? Home, si a priori és evident de que no hi ha responsabilitat de l'administració, és a dir, que hi ha responsabilitat, però que aquesta no és de l'administració, sinó que és del contractista, si això resulta evident amb la mera reclamació, aleshores és una opció, l'opció de motivadament inadmetre la reclamació, doncs, per manca de responsabilitat de l'administració. El que passa és que normalment, almenys segons la meva experiència, les coses no són tan clares a l'inici. O sigui, és durant la tramitació de l'expedient on vas veient si hi ha responsabilitat o no hi ha responsabilitat i si aquesta és del contractista o és de l'administració. Ara, si a priori, amb la pura reclamació, doncs és evident que no hi ha responsabilitat de l'administració, doncs jo crec que si es fa de forma motivada és una opció inadmetre la reclamació. Sens perjudici del que diré al final, de que no tramitar la reclamació també té inconvenients per l'administració. L'administració, si no tramita l'expedient, està, diguem-ne, renunciant a una prerrogativa, a una potestat que té de tramitar l'expedient, que el pot beneficiar. Diu, si resols que el responsable és el contractista, t'eximeixes i adreces el recurrent a la via civil. I aquest et demanda per la via contenciosa qui es preveu que sigui el resultat judicial. Bé, el resultat judicial dependrà, evidentment, de les circumstàncies de cada cas concret, no? O sigui, al final, l'important és tramitar bé l'expedient administratiu i intentar, doncs, mitjançant les proves, mitjançant els informes, intentar aclarir al màxim la situació i intentar fer una resolució coherent i ben fonamentada amb la tramitació de l'expedient. Que després nosaltres dirigim en el damnificat a la via civil o el dirigim a la via contenciosa, això ja és una decisió que prendrà el damnificat o els seus advocats, no? Això ja no està a la nostra mà. El que sí que està a la nostra mà, doncs, és tramitar bé el procediment i aprofitar, no?, que tenim l'oportunitat de tramitar un procediment i fer-ho bé i de deixar les coses el més clares possibles. Diu, role de l'assegurança del contractista i com fer-lo entrar en l'expedient. Quan l'expedient de responsabilitat té visos de que el contractista tindrà responsabilitat, es pot fer entrar a l'expedient a l'assegurança del contractista com a interessat i donar-li el tràmit d'audiència. En condicions normals, nosaltres hem de fer participar audiència en les pràctiques de les proves en l'empresa contractista. Se suposa que el contractista ja ho comunicarà a la seva asseguradora i que, si l'asseguradora vol intervenir, que intervingui. El que diu, la pregunta és de fer entrar, o sigui, que nosaltres emplacem, com a part interessada, en l'asseguradora del contractista, això podria tenir sentit en casos que puguem tenir indicis de que el contractista pot ser insolvent o de que el contractista no podrà fer-se càrrec de la indemnització i aleshores intentar fer participar a la seva asseguradora per després implicar-la, si cal, en la responsabilitat que s'hagi de pagar, no? La Sílvia diu, asseguradora municipal sol pagar si el resol la responsabilitat de l'administració. Quina és la fórmula en cas que el contractista sigui el responsable per evitar que pagui l'administració
i ho faci el contractista o la seva asseguradora. Bueno, no acabo d'entendre la pregunta. Jo crec que, en general, el que ens passa és que les asseguradores, quan és responsabilitat del contractista, les asseguradores municipals no volen avançar aquests diners i llavors o tenen reticència a avançar aquest pagament i llavors sí. Encara que facis la repetició. I suposo que és això el que vol dir aquesta, la Sílvia. Sí. Bueno, aquesta és una altra batalla, no? Fer pagar a la nostra asseguradora normalment l'asseguradora pot ser reticent i, en tot cas, el que sol exigir l'asseguradora és un finiquito, no? És a dir, si tal com passa sovint, l'estimació de responsabilitat és parcial, és a dir, si s'estima parcialment la indemnització que reclama el particular i l'asseguradora nostra doncs, veu que ho hem fet bé i veu que realment hi ha motius per estimar la reclamació, el que ens exigirà serà doncs, que el damnificat, el particular, que ha de cobrar la indemnització, firmi un finiquit, de forma que amb el cobrament d'aquella quantitat ja renunci a fer qualsevol altra reclamació. Això és com tot, no? Vull dir, si ens molestem a explicar, a tenir informada l'asseguradora durant la tramitació de l'expedient i li anem passant doncs, els diferents informes que es dicten i li demostrem que realment hi ha una responsabilitat, aleshores jo crec que la majoria d'asseguradores responen amb això, amb aquesta condició de que pagant aquesta indemnització ja el tema quedi aquí i no hi hagi posteriors reclamacions addicionals del particular. No seria exactament, no seria exactament això, sinó que el que ens diuen les asseguradores municipals normalment és que quan la responsabilitat és del contractista, derivem nosaltres en la resolució, en el reclamant directament al contractista i no avancem com a administració al pagament i després en el contractista, perquè en aquest cas seria l'asseguradora municipal qui avançaria els diners. L'asseguradora municipal avançaria els diners i després els podria recuperar aquí poden passar diverses coses. Podem pagar nosaltres i repetir el contractista i recuperar el que hem pagat. Pot pagar la nostra asseguradora i després nosaltres, o l'asseguradora, se subroga en el nostre dret de repetició i l'asseguradora repeteix en el contractista. Hi ha casuística diversa. Que l'asseguradora pot tenir reticències. Home, si és un cas de responsabilitat molt i molt clara del contractista, doncs pot ser que tingui reticències i en aquest cas nosaltres podríem doncs, no fer pagar l'asseguradora i reclamar el contractista i recuperar doncs, l'import que hem avançat del contractista. Disculpeu, he deixat de sentir. És un problema... Bueno, això era a les 11:24. No sé, espero que ja s'hagi solucionat el problema. No es podria declarar la responsabilitat del contractista amb dret de repetició i fer aquesta repetició mitjançant retenció en el preu del contracte que tinguem vigent? Sí que es pot fer això. Sí que es pot fer. O sigui, declarem la responsabilitat, ens reservem el dret de repetir, paguem i ara el que vol dir és que els diners amb els quals paguem els deixem de pagar al contractista, és a dir, que deixem de pagar unes certificacions d'obra i amb els diners que hem deixat de pagar paguem en el damnificat. No és
no és el camí que assenyala la jurisprudència. O sigui, el camí és pagar i un cop has pagat, repetir, i la repetició pot ser executar la garantia, retenir pagaments o executar-lo, no? Com per la via de constrenyiment. Ara, dir damnificat, esperis un moment que deixo de pagar unes quantes certificacions i amb això que m'he estalviat pago en el damnificat. No és la via, diguem-ne, ortodoxa que estableix la jurisprudència. La llei 39-2015 i 40-2015 són normes generals que estableix la responsabilitat subjectiva i objectiva. La llei 9-2017 és especial en matèria de contractes i el seu article 196 regula que ha de respondre el contractista si té culpa i no l'administració. Preferència de llei especial sobre general. Bé, això és la interpretació, aquesta és una de les línies jurisprudencials, no? La línia de que l'administració, quan és responsabilitat del contractista, no ha de respondre i que ha de respondre el contractista. Però el que jo he dit és que del 196 està clar, determina, 196.1 i 196.2, determina en quins casos el dany s'ha d'imputar al contractista, en quins casos s'ha d'imputar a l'administració, però el pagament d'aquesta indemnització es pot fer directament pel contractista o la pot fer l'administració i després repetir el contractista. Depèn de la via que seguim. En tot cas, seguim la via que seguim, ho hem d'acabar fent el que digui la sentència. No? Es pot exercir l'acció de repetició al contractista en la mateixa resolució administrativa en què es declara la responsabilitat i en què s'acorda indemnitzar el perjudicat sense esperar que la resolució sigui ferma? No, la resolució ha de ser ferma. Això, aquella sentència que a mi m'ha semblat una bona guia del 2018, precisament es basa en la fermesa de la resolució que declara la responsabilitat, que el contractista va consentir, no va recórrer. Llavors, aquesta declaració que declara la responsabilitat del contractista un cop ferma és un títol executiu per repetir contra el contractista. Si, mentre la resolució no és ferma, jo crec que no li podem repetir. Podem estar obligats a indemnitzar, potser, però no podem repetir el contractista. Diu, si en fase d'instrucció es determina que és competent una altra administració i ha transcorregut l'any perquè l'interessat reclami davant aquesta, per exemple, per accidents en carreteres, s'entén que encara no ha prescrit aquesta acció. A veure, diu, si en fase d'instrucció es determina que és competent l'altra administració i ha transcorregut l'any perquè l'interessant reclami davant d'aquesta, doncs mira, si ha transcorregut l'any, si no ha reclamat dintre de l'any en l'altra administració, doncs probablement li haurà prescrit l'acció davant de l'altra administració. El que s'ha de veure és si la responsabilitat és únicament de l'altra administració a qui no s'ha reclamat o si hi ha una responsabilitat compartida. Si hi ha una responsabilitat compartida, doncs... I després hi ha una altra cosa aquí. Quan nosaltres rebem una reclamació de danys i nosaltres, l'administració, veiem clar que la responsabilitat no és de la nostra administració, sinó que és de l'altra, home, el que hem de fer és ser diligents i respondre a l'interessat que nosaltres no som els responsables i que ha de reclamar a l'altra part. I encara podem ser més diligents i, a més, de contestar a l'interessat que no som responsables i que ha de reclamar a la Generalitat, encara podem fer un pas més i comunicar aquesta reclamació a la Generalitat perquè
actuï ofici, si ho considera convenient. Perquè si no fem això, llavors podria passar una altra cosa. Si un particular, en un cas que a priori potser no és clar, en què poden intervenir dues administracions, ens presenta la reclamació a nosaltres i nosaltres deixem passar els mesos sense contestar i després la responsabilitat no és nostra, però tampoc hem contestat en el damnificat i a conseqüència del nostre silenci, de la nostra passivitat, el damnificat li ha prescrit el dret davant l'administració que sigui responsable, llavors encara ens podien trobar que aquest damnificat ens presentés una reclamació doncs, per no haver, diguem-ne, per no haver-lo informat a temps sobre a quina administració es tenia que dirigir. A veure, en el cas que s'estimi la reclamació però el contracte hagi finalitzat, podem aprovar la repercussió mitjançant la generació d'un rebut en concepte d'ingrés públic. Bueno, si el contracte ha finalitzat i ja no podem retenir pagaments, doncs el següent pas seria executar la garantia i si la garantia no és suficient, doncs hauríem d'executar aquest títol executiu que ens dona la declaració de responsabilitat, aquella declaració, la resolució que declara la responsabilitat del contractista, un cop ferma, suposa un títol executiu, doncs el podríem executar, no sé si com a ingrés públic, però realment sí que seria un títol per reclamar el contractista. El que passa és que bueno, el contractista, si no el podem executar per la via de constrenyiment, jo entenc que sí, jo entenc que sí. Quin paper juga l'asseguradora de l'administració si considera que hi ha responsabilitat i l'Ajuntament considera que no? I quan hi ha... Home, en aquests casos, el que sol... Que això també passa a vegades, eh? A vegades hi ha reclamacions que des de l'administració no es veuen gens clares. O més aviat podem pensar que s'haurien de desestimar, però a la que es comunica la reclamació a la nostra asseguradora, a vegades no t'ho esperes i arriba una estimació per part de l'asseguradora. A veure, si són casos, diguem-ne, dubtosos, doncs, i l'asseguradora saber pagar, doncs, aprofitem i que pagui i li quedem el temps. Si fos un cas que realment l'asseguradora ho hagués entès malament i fos molt clar que no s'ha d'indemnitzar, doncs li haurien de fer veure a l'asseguradora que no s'ha d'estimar, sinó que s'ha de desestimar i que es guardi els diners per un cas més clar. A vegades passa això. A vegades s'estimen casos dubtosos i després al cap de temps tens un cas claríssim i després no te'l volen estimar. Aquí, sí... Les societats mercantils no tenen potestats per incoar expedients de responsabilitat. Com ha d'actuar davant d'una reclamació si el dany l'ha ocasionat un contractista? Si les societats mercantils no tenen potestats, les societats mercantils, no sé si es refereix a societats mercantils de l'administració o no tenen potestats per incoar expedients de responsabilitat patrimonial, com ha d'actuar davant d'una reclamació si el dany l'ha ocasionat el contractista? És que no entenc la pregunta. No sé, Imma, si... Jo el que he dit és que les societats mercantils municipals no tenen potestats d'incoar i de tramitar un expedient de responsabilitat. Això és una potestat que té l'administració, no les seves, no els seus ens mercantils. Per tant, si hi ha un dany ocasionat per una societat mercantil, el normal és que es reclami
es presenti una reclamació de responsabilitat patrimonial davant de l'administració de qui depèn aquesta societat mercantil. La Sílvia diu, vull dir que l'assegurança cobreix quan l'administració pública és la responsable, no si està clara que el responsable és el contractista. El problema principal és la disponibilitat pressupostària per primer pagar i després repetir contra el contractista, obrint una possible nova litigació. No hi ha cap altre camí per no pagar a l'avançada. El camí segur, diguem-ne, que assenyala la jurisprudència és declarar la responsabilitat del contractista, pagar i un cop aquesta declaració de responsabilitat és ferma, aleshores repetir el contractista. Les vies aquestes a priori més senzilles no són tan segures. Són més, a priori poden semblar una drecera, però a la llarga ens podem posar enmig d'un bosc complicat de sortir. Gilbert Niubó diu, en un cas en què es resolgui la responsabilitat per culpa del contractista i sigui l'asseguradora de responsabilitat patrimonial de l'Ajuntament qui fa el pagament de la indemnització, l'acció de repetició de l'asseguradora de l'Ajuntament contra el contractista on s'ha de presentar? Home, si fos el cas que l'asseguradora pagués, aleshores hauria de reclamar civilment a l'empresa contractista l'import que ha pagat. És a dir, l'acció de repetició que si pagués l'Ajuntament tindria l'Ajuntament davant del contractista, si és l'asseguradora que avança el pagament, aleshores es subroga amb aquesta acció, però com a empresa d'assegurança, empresa privada, hauria de reclamar civilment al contractista, que també és una empresa privada. Per tant, en aquest cas, la repetició s'hauria de fer per la via de la jurisdicció civil. Si una de capital íntegrament públic... Bueno, sí, ja hem dit que si és una societat de capital íntegrament públic, aleshores la responsabilitat és patrimonial, es regeix per l'article 35 de la llei de 40-2015 i la reclamació i la tramitació entenc que s'ha de fer davant de l'administració de qui depèn aquesta societat mercantil de capital íntegrament públic. Diu, Santiago, diu, prima la interpretació de l'instructor sobre la decisió adoptada per l'asseguradora en el procediment. Si l'instructor declara la responsabilitat de l'administració, malgrat que no estigui conforme, haurà de pagar aquesta. Estic totalment d'acord que prima la interpretació de l'instructor. El que passa és que, bé, l'instructor també ha de vetllar perquè l'asseguradora estigui en tot moment ben informada i, doncs, diguem-ne, el susto no li vingui de cop al final, no? Sinó que hagi pogut intervenir, si fa falta, hagi estat en tot cas informada i hagi pogut estar al corrent de tota la tramitació de l'expedient de responsabilitat patrimonial. Diu, si una societat mercantil participada íntegrament per un ajuntament licita un contracte i com a conseqüència de la seva execució ocasiona danys, com s'ha de determinar? Bé, tornem-hi, no? És la societat mercantil com a tal no té potestats administratives, no té la potestat de tramitar un expedient de responsabilitat patrimonial. El damnificat podria optar per demandar a la societat mercantil davant de la jurisdicció civil, però no és aquesta la via. La via és reclamar la responsabilitat patrimonial a l'Ajuntament
i que sigui l'Ajuntament el que respongui per la seva societat mercantil, que, ho hem explicat en el punt primer, aquesta societat mercantil respon objectivament, no respon per un principi de culpabilitat, sinó que, en virtut de l'article 35 de la llei 40-2015, en aquests casos d'entitats dependents de l'administració, doncs responen també de forma objectiva i no per culpa o negligència. Vale. D'acord, d'acord, d'acord. Disculpeu, vale. Diu, si la via de repetició la fa l'administració pública, la via és la contenciosa administrativa. O sigui, la via de repetició la fa l'administració pública, la fa l'administració en via administrativa i després és l'empresa a qui es fa la repetició, el contractista que rep la repetició, qui pot impugnar-la en via contenciosa administrativa. Però tenint en compte el que diu la sentència del Tribunal Suprem del 2018, allà on es decideix tot és en l'expedient de responsabilitat patrimonial. I en el que pugui dir la sentència sobre l'expedient de responsabilitat patrimonial. L'expedient de repetició no permet reobrir un altre cop la discussió sobre si hi ha responsabilitat o no hi ha responsabilitat, sobre si la responsabilitat és del contractista o la responsabilitat és de l'administració. L'expedient de repetició és un expedient, segons aquesta sentència de 2018, que és molt contundent, serveix per executar un títol que és la resolució de l'administració un cop ferma. O sigui, quan l'administració resol un expedient declarant la responsabilitat del contractista i, per tant, l'obligació del contractista de pagar via acció de repetició, diguem-ne, o sigui, l'administració declara la responsabilitat del contractista, l'administració s'obliga a pagar el damnificat, però es reserva el dret a repetir contra el contractista aquesta resolució administrativa que ha de dir totes aquestes coses. Un cop és ferma, és un títol executiu que habilita l'administració a iniciar un segon procediment de repetició. Però aquest expedient és per fer efectiu aquest títol executiu, no per reobrir una altra vegada la discussió sobre la responsabilitat patrimonial. D'acord. Doncs em sembla que de moment s'han acabat les preguntes. Llavors, continuem amb la tercera part i després, al final, ja tenim tota una hora sencera per més preguntes, si fa falta. Fem una mica de recapitulació i conclusions, recapitulació de tot el que hem fet fins ara i conclusions sobre el tema del procediment. Recapitulem. En la primera part, hem tractat dels aspectes substantius de la qüestió, és a dir, qui ha d'acabar pagant la indemnització. I hem conclòs que hi ha la regla general, el 196.1, responsabilitat del contractista, i excepcions, 196.2, respon l'administració quan són danys conseqüència immediata i directa d'un ordre de l'administració o quan són danys derivats de vicis del projecte. Hem vist també que hi ha la responsabilitat concurrent, que en molts de casos serà per culpa invigilando de l'administració. Hem vist que tota aquesta culpa invigilando està molt desenvolupat per la jurisprudència del Tribunal Suprem. Hem vist unes quantes sentències sobre el tema. Hem vist també que hi ha dos casos en què l'administració respon per garantir el principi d'indemnitat. O sigui, tot i no ser responsable l'administració, tot i que en principi hauria de respondre el contractista, hi ha uns casos que són quan l'administració respon de forma objectiva perquè el contractista ha complert les seves obligacions i no incorre en culpa o negligència. Tornem-hi. El 106.2 de la Constitució estableix la responsabilitat objectiva,
sempre que hi hagi una relació de causalitat entre el servei públic i el dany, només amb l'excepció de la força major, aquesta responsabilitat objectiva és molt més àmplia que la responsabilitat del contractista, que és per culpa o negligència. Aleshores, quan ens trobem els dos cercles, quan la responsabilitat cau fora del cercle de la culpabilitat del contractista, però queda dintre del cercle de la responsabilitat objectiva, en tal cas ha de respondre l'administració per garantir el principi d'indemnitat. I l'altre cas de responsabilitat subsidiària és quan el contractista sí que és responsable, però resulta insolvent. Vale. En la segona part, la del procediment, hem tractat els aspectes procedimentals de com s'ha de fer, com s'ha de tramitar l'expedient i de com s'ha de fer efectiva el pagament de la indemnització. Hem vist que no hi ha regles absolutament definitives, que hi ha diferents posicions jurisprudencials i que sovint la solució depèn de les circumstàncies del cas. Hem vist els diferents supòsits. Si l'administració resol l'expedient declarant que és l'única responsable, doncs ha d'indemnitzar i punt. Si l'administració conclou i resol que hi ha una responsabilitat compartida de la pròpia administració del contractista, ha d'indemnitzar, i un cop ha pagat i ferma la resolució administrativa, pot repetir la part que li toca al contractista. Si l'administració resol declarant que la responsabilitat patrimonial correspon exclusivament al contractista, aleshores té dues opcions. Una, denegar la seva responsabilitat, declarar la del contractista, però derivar i deixar-ho aquí i derivar en l'interessat o la via civil. I l'altra, que jo dic més empàtica amb el damnificat, però jo també considero més conforme amb un principi de bona administració, que és indemnitzar el particular, no enviar-lo a la jurisdicció civil i torna a començar, i aleshores repetir. En aquest cas, és preferible seguir els passos, no, que hem dit. I jo aquí el que us poso és que en els contractes, diguem-ne, de serveis, de concessió de serveis públics de més llarga durada i que són més susceptibles de provocar aquests tipus de danys, contractes de subministrament d'aigua potable, de manteniment del clavegueram, contractes de neteja urbana i recollida de residus, que són els que generen una part important d'aquests danys i perjudicis, aleshores està bé, en el plec de clàusules econòmico-administratives, dedicar una clàusula a regular com s'ha de fer en el cas que hi hagi una reclamació de danys, no? I establir els passos a seguir. Jo us proposo d'aquests que consten aquí, no? Incoar un expedient, garantir durant la tramitació la plena participació del contractista, i la plena participació del contractista es garanteix no només amb el tràmit d'audiència, que se li ha de donar, sinó també ja d'inici, donant-li coneixement de la reclamació, en la fase de prova, que pugui participar en la fase de prova, que pugui fer al·legacions i que pugui participar en l'audiència. Llavors, quan més participi el contractista en la tramitació de l'expedient, menys motius tindrà per refusar la reclamació si realment es demostra que és responsable. Després, resoldre declarant la responsabilitat del contractista, reservant-nos l'administració el dret a repetir. Un cop el declarem responsable, jo crec que es pot fer i crec que és aconsellable requerir-lo, és a dir, donar-li una oportunitat perquè pagui en via voluntària. És a dir, l'empresa
s'estima la declaració de responsabilitat, es declara la responsabilitat de l'empresa X, se li dona, se li requereix, se li ofereix un termini de 20 dies d'un mes perquè pagui voluntàriament la reclamació en l'interessat, i si no ho fa, que és el que acostuma a passar, aleshores és quan l'administració ha de pagar en el damnificat, i un cop ha pagat i un cop és ferma la resolució administrativa que declara la responsabilitat, aleshores repetir el contractista. Jo crec que aquest, diguem-ne, és el guió segur per poder, diguem-ne, per una banda indemnitzar el particular i per altra banda garantir que podrem recuperar i podrem repetir del contractista. L'opció de condemnar el contractista no té, hem vist que no, que no. O sigui, el que no podem fer és declarar la responsabilitat del contractista i obligar-lo a pagar i donar-li un mes perquè pagui. I si ha passat el mes i no paga, aleshores voler executar aquesta obligació, no, això no podem fer-ho perquè això és ficar-se en les relacions entre el contractista i el damnificat. Això és el que no s'ha de fer, és el que he dit, és un camí perillós que pot acabar malament. Nosaltres hem de pagar en el damnificat i després repetir el contractista. Tampoc és recomanable que l'administració inadmeti a tràmit la reclamació en base que d'entrada resulta molt clara. És una opció que he dit que és possible. Si realment la reclamació està molt poc fonamentada i és evident que no hi ha reclamació de l'administració, no hi ha responsabilitat de l'administració i que la responsabilitat és únicament del contractista, es pot inadmetre a tràmit. Però que nosaltres inadmetem a tràmit la reclamació administrativa no vol dir que el damnificat ens posi un contenciós administratiu. O sigui, amb això no ens estem assegurant que el particular irà per la via civil. I si llavors posa un recurs contenciós administratiu contra la inadmissió de la reclamació, hem perdut l'oportunitat, administració, de tramitar l'expedient, de recabar els informes dels nostres tècnics municipals, de poder practicar nosaltres la prova, que, en principi, doncs, és més probable que ens sigui favorable que no, si ho fa un jutjat o si ho fa un tribunal, no? Per això és una prerrogativa de l'administració i les prerrogatives, doncs bé, si les tenim, doncs és bo aprofitar-les i aplicar-les. I a més dels silencis administratius, sí, i després això, que esclar, quan una reclamació arriba al jutjat contenciós administratiu i l'expedient que els hi enviem és un expedient no tramitat, o un expedient que ha acabat en silenci administratiu, diguem-ne, això no ens afavoreix de cares a l'òrgan jurisdiccional. No és la millor carta de presentació, la passivitat de l'administració o el silenci administratiu. Vale. Acabat aquest resum de les dues primeres parts, anem per la tercera, que és més breu. Són els aspectes jurisdiccionals. L'article 4 de la Llei Orgànica del Poder Judicial deixa molt clara la competència plena de la jurisdicció contenciosa administrativa en matèria de responsabilitat patrimonial. No? L'article 9.4 diu que coneixeran de les pretensions, l'ordre jurisdicció contenciosa administrativa coneixerà de les pretensions que es dedueixin en relació a la responsabilitat patrimonial. Qualsevol que sigui la naturalesa de l'activitat o el tipus de relació. O sigui, tant li fa que el dany s'hagi causat actuant l'administració amb una relació de dret privat, amb una relació de dret públic, si és un dany que cau un dany extracontractual sempre. No estem parlant aquí de danys derivats de contractes. La responsabilitat extracontractual, tant si es fa amb una actuació de dret privat com de dret públic, sempre està subjecte a la jurisdicció contenciosa administrativa.
si a la producció del dany hi haguessin concorregut subjectes privats, el demandant deduirà també davant d'ells la seva pretensió davant l'ordre de la jurisdicció contenciosa administrativa. Això és el que us deia, que és important deixar clar en el particular de que el recurs contenciós administratiu no l'ha de posar només contra l'administració, sinó també contra l'administració i contra el contractista. És bo per ell i és bo per nosaltres. És bo que el contractista sigui part demandada en el procés contenciós administratiu. Igualment, coneixerà de les reclamacions de responsabilitat quan l'interessat accioni directament contra l'asseguradora juntament amb l'administració respectiva. O sigui, sempre que hi hagi l'administració, vagi acompanyada del contractista, vagi acompanyada de la seva asseguradora, de l'asseguradora del contractista, de l'administració, sempre s'ha de residenciar davant de la jurisdicció contenciosa administrativa. També serà competent si les demandes es dirigeixen a més contra les persones o entitats públiques indirectament responsables d'aquelles. Bueno, també, sí. En aquest cas també s'ha de reclamar davant de la jurisdicció contenciosa administrativa. Anem a la llei de la jurisdicció contenciosa administrativa. L'article 2 diu el mateix que diu la llei de l'orgànica del Poder Judicial, afegeix expressament que en cap cas es pot demandar a l'administració davant la jurisdicció civil o social per qüestions de responsabilitat patrimonial. Reafirma el que ja hem vist a l'article 9.4 de la Llei Orgànica de Poder Judicial. Per tant, la jurisdicció contenciosa administrativa serà competent per conèixer els recursos contra les resolucions expresses o presumptes dels expedients de reclamació de danys i perjudicis en tots els casos, tant si els danys provenen d'una actuació de dret públic com de dret privat. Tant li fa que el dany el causi l'administració pròpiament dita, diguem-la, l'estructura administrativa, com si ho fa una fundació o una societat mercantil depenent de l'administració matriu, excepte quan el contractista sigui l'únic demandat. Si el contractista és l'únic demandat, aleshores el competent és la jurisdicció civil. Per tant, estem davant un supòsit de litisconsorci passiu de l'administració pública, del contractista i, si escau, també de les asseguradores de l'administració i del contractista. Insisteixo, és recomanable que aquest litisconsorci passiu, que aquesta possibilitat de demandar en seu contenciosa administrativa no només a l'administració, sinó també al contractista, quan hi ha responsabilitat del contractista, i a les asseguradores respectives, també és recomanable posar-ho en el peu de recurs que s'acompanya la notificació de la resolució administrativa. El de les asseguradores potser no, potser això ja és, diguem-ne, precisar massa, però que el peu de recurs posi que contra aquesta resolució es pot interposar recurs contenciós administratiu davant el jutjat contenciós administratiu contra l'Ajuntament i contra l'empresa contractista tal, això jo crec que sí que és bo, perquè si no passa sovint de que, tot i haver-hi un contractista pel mig, el recurs contenciós es posa només contra l'administració. Si l'interessant no està conforme amb la resolució administrativa que denega la responsabilitat de l'administració i resol que la responsabilitat és del contractista, evidentment, l'interessat pot, tot i que l'administració digui que ella no és responsable, l'interessat, evidentment, pot recórrer davant de la jurisdicció contenciosa administrativa i demandar conjuntament administració i contractista. Està clar que des d'un punt de vista del particular
és molt més segur demandar administració i contractista davant de la jurisdicció contenciosa administrativa que no demandar només el contractista davant de la jurisdicció civil. Ja hem dit, el contractista només podrà ser condemnat si es demostra que ha incorregut en culpa o negligència. En canvi, si demandes a l'administració i al contractista davant del contenciós administratiu, n'hi ha prou amb demostrar els requisits de la responsabilitat patrimonial perquè hagi de pagar, sigui l'administració o sigui el contractista. Quan hi hagi una concurrència de culpes o hi hagi dubtes, doncs, sempre la jurisdicció contenciosa administrativa és la més segura. Si hi ha algun cas que està clar i més que clar que la responsabilitat és únicament del contractista, llavors l'interessat es pot aventurar a demandar-lo davant de la jurisdicció civil. A vegades també els advocats tiren cap allà on estan més acostumats, on creuen que tenen més possibilitats de que prosperi la seva acció. Aquí hi ha un altre problema. És a dir, pot passar que el damnificat, que l'interessat ben assessorat legalment, interposi la demanda davant el contenciós administratiu contra l'administració i contra el contractista. Però pot passar també, i passa sovint, que el recurs contenciós administratiu s'interposi només contra l'administració. Aleshores, quan l'administració rep l'ofici del jutjat contenciós administratiu en què se li comunica que s'ha interposat un recurs administratiu, se li demana que se'l requereix perquè presenti l'expedient administratiu en un termini de 20 dies i se li demana que emplaci en aquelles persones que puguin tenir drets o interessos afectats. No? Aleshores, això també és una responsabilitat nostra, no? La d'emplaçar i de procurar, doncs, que les parts interessades també en el recurs contenciós administratiu. El problema, això és una qüestió ja processal més complicada, però bueno, només l'apunto, el problema és quina condició té el contractista que no ha estat demandat directament per l'actor, però que l'emplacem en el contenciós i compareix. No? Aquest contractista que compareix, diguem-ne, voluntàriament en el recurs contenciós administratiu, el dubte és si se l'ha de considerar part demandada malgrat no haver estat demandat per l'actor. L'article 49 de la Llei de la Jurisdicció Contenciosa Administrativa, llegit literalment, permet entendre que aquest compareixent, aquest contractista que compareix voluntàriament perquè l'hem emplaçat, és part demandada, com ho podria ser l'administració. Jo crec que no és gens clar que si el contractista no ha estat demandat per qui interposa el recurs contenciós administratiu tingui la condició de demandat a tots els efectes i que pugui ser condemnat. Això és una qüestió que no és habitual que es plantegi, però en tot cas, sempre és millor que el contractista, quan la resolució declara la seva responsabilitat o una responsabilitat compartida, sempre és millor que el contractista estigui en el procés contenciós administratiu com a demandat d'inici per l'actor i no perquè hagi comparegut posteriorment allà. I després també dic que el contractista, en tot cas, li interessa comparèixer. O sigui, també és un error per part de l'empresa contractista dir no, jo no compareixo en el recurs contenciós administratiu i així és com que no soc part, no hi ha perill de que em condemnin. Bé, potser no et condemnaran en aquella sentència,
però ha de tenir en compte que els fets provats en aquell procés, després l'administració els podrà fer valdre davant el contractista en la posterior acció de repetició. Per tant, tampoc és que el contractista compareixi en el contenciós administratiu, si pot ser com a part demandada d'inici, això és bo pel contractista i també bo per totes les parts. I per això, insisteixo, és bo deixar-ho clar en el peu de recurs de les notificacions. I per últim ja, la jurisdicció civil, bé, ho hem dit, el damnificat hi podrà recórrer només per demandar al contractista i o a les seves asseguradores com a únics responsables del dany. En el cas molt poc habitual a la pràctica, jo sembla que no ho he vist mai, però també podria passar de que el damnificat reclami directament a la companyia asseguradora de l'administració sense prèviament reclamar a l'administració, aleshores l'asseguradora de l'administració podria demanar de l'administració la prèvia tramitació d'un expedient de responsabilitat patrimonial i que en aquest es declarés, si és el cas, la responsabilitat de l'administració. És a dir, la companyia asseguradora no respon si prèviament no ho ha declarat la pròpia administració o no ho ha declarat posteriorment una sentència. I, per últim, un altre cas, que també aquest es dona més sovint, que és quan el damnificat té ell una assegurança, cobra de la seva pròpia asseguradora i després l'asseguradora que ha pagat repeteix contra l'administració que ha causat el dany, subrogant-se en la posició de l'assegurat. O sigui, a vegades la reclamació de responsabilitat no ens la fa el particular que ha patit el dany, sinó l'asseguradora d'aquest particular que prèviament l'ha pagat i després se subroga en els drets del particular que ha patit el dany i reclama, doncs, és la part que reclama la indemnització a l'Ajuntament. I aquí ja s'acaba això. Imma, si vols passar l'última diapositiva, doncs gràcies per la vostra atenció. Espero haver-vos aclarit alguna cosa. És complexa, hem dit moltes coses, no sé si massa apretades, però bé, encara ens queda 3/4 d'hora per fer preguntes si és que encara han quedat coses per aclarir. O si voleu afegir més coses o si voleu comentar alguna cosa, doncs ara encara tenim temps per fer-ho. A veure, ara són les 12:42. Recuperem preguntes. A les 12:29, la Sílvia pregunta: el jutjat contenciós administratiu de Barcelona en sentència diu: no se puede pronunciar sobre la responsabilidad de la empresa concesionaria por no estar denunciada, sin perjuicio de las facultades de repetición. Bueno, això és el que dèiem. Si l'empresa contractista no està denunciada, bueno, si l'empresa contractista no ha participat en el procés administratiu i no ha estat emplaçada en el contenciós, no ha estat ni demandada per l'actor, ni ha estat emplaçada i no ha comparegut en el contenciós administratiu, difícilment podem esperar que la sentència la condemni. No condemnarà amb una part que no ha comparegut. Sí, en perjuicio de les facultats de repetició, està clar. Sílvia, si el reclamant no demana al concessionari, el concessionari esgrimeix falta de legitimació passiva per no ser
titular del servei públic. Home, falta de legitimació passiva, no. O sigui, si el demandant no reclama en via administrativa, l'administració, si considera que hi ha possible responsabilitat del contractista, evidentment l'ha d'emplaçar i l'ha de fer participar. I l'administració resoldrà amb independència del que reclami el particular. I el particular pot adreçar la seva reclamació al·legant que hi ha responsabilitat només de l'administració i de la tramitació del procediment administratiu, l'administració pot concloure que és una responsabilitat compartida o que és responsabilitat únicament del contractista. Per tant, la falta de legitimació passiva es planteja més en la via judicial. Si no hi ha, és el que dèiem fa una estona, si el contractista no és part demandada per l'actor, aleshores difícil que la sentència el condemni. Si el particular, quan interposa el recurs contenciós administratiu, demanda a l'administració i demanda al contractista, aleshores perfectament l'administració, la sentència pot condemnar només el contractista. Jo tinc un cas recent d'uns danys amb unes obres que es feien amb una vorera, amb una cantonada. L'empresa que a més era una empresa de subministrament d'aigua potable, que al seu temps va subcontractar l'obra amb una empresa de plateria. Varen, amb tanques, aquestes tanques metàl·liques, varen delimitar la zona de l'obra i de nit una senyora que caminava per la vorera es va trobar la tanca, va bordejar la tanca i com bordejava la tanca va ensopegar amb el peu d'una tanca. Eren aquestes tanques metàl·liques i el peu de la tanca, el peu que donava, diguem-ne, a la banda exterior, per allà on caminava la gent, s'aixecava tres dits. Aleshores, era de nit, el vianant no va veure que el peu estava aixecat i va ensopegar. Es va tramitar l'expedient, es va donar plena participació a l'empresa concessionària de les aigües i es va concloure l'expedient denegant, desestimant la reclamació de responsabilitat a l'Ajuntament i declarant que la responsabilitat era de l'empresa concessionària. El particular va interposar recurs contenciós administratiu contra l'Ajuntament i contra l'empresa concessionària, i la sentència doncs diu que ha quedat demostrada la responsabilitat de l'empresa concessionària perquè la tanca estava mal posada i condemna íntegrament a l'empresa concessionària a pagar la indemnització i, a més, amb costes. Per tant, si l'empresa concessionària o l'empresa contractista és part demandada, pot ser perfectament condemnada. A veure, si el reclamant no demana... Va, això ho hem vist. El reclamant pot reclamar directament a la companyia d'assegurances de l'Ajuntament? Sí, ho hem vist abans també. No és el més recomanable, però no. Directament a la companyia d'assegurances, no, no. Abans s'ha de tramitar l'expedient de responsabilitat patrimonial. O sigui, la companyia d'assegurances no respondrà si no hi ha un acte administratiu que digui que l'administració és responsable o una sentència posterior. O sigui, no es pot reclamar directament a la companyia d'assegurances. La companyia d'assegurances, per respondre, necessita que algú, l'administració, declari que hi ha responsabilitat de l'Ajuntament assegurat. Molt ben explicat. Gràcies, gràcies. Gràcies per les gràcies. I tema de costes en el procediment contenciós quan el contractista no ha estat demandat i compareix.
Acabo d'explicar un cas en què el contractista va ser demandat per l'actora i la sentència condemna íntegrament el contractista i, a més, li imposa les costes. Si el contractista no ha estat demandat i compareix voluntàriament, tinc els meus dubtes de que el tribunal li imposi una condemna en cost. Tinc els meus dubtes de que el pugui condemnar, més aviat em decanto per pensar que no, que en aquests casos la sentència condemnarà en l'administració i després l'administració, si de cas, haurà de repetir el contractista, i també tinc els meus dubtes, no ho sé, això ja no ho tinc, que de què se'l pugui condemnar en costes. Diu, Rosa, però si el contractista no compareix a la via contenciosa per no haver estat demandat, l'administració pública pot al·legar excepció de litis consorci passiu necessari? No, jo crec que no. Jo crec que l'administració, si el contractista se l'emplaça i no compareix, doncs no, jo crec que no pot al·legar aquesta excepció. No pot al·legar perquè l'administració, o almenys els tribunals interpretaran que l'administració sempre és responsable en quant que titular del servei i sempre té l'opció d'acabar repetint la responsabilitat en el contractista. El jutjat contenciós administratiu de Barcelona 8 ha condemnat recentment a la societat mercantil en la que treballo que no havia estat demandada però sí havia estat emplaçada per l'Ajuntament. Bueno, doncs mira, això desmenteix el que jo havia dit fins ara. És una sentència del contenciós administratiu, tampoc és que això sigui jurisprudència, però bueno, doncs està bé saber-ho. Però ja et dic, que l'administració, que el jutjat pugui condemnar a una part que no ha estat demandada per l'actor, a mi em genera algun dubte. Però un cop, clar, també si és una societat mercantil, ara no sé si és una societat mercantil, no sé si vol dir un contractista o una entitat depenent de l'administració. No, tampoc no sé en quin cas s'està referint. Diu, en el cas de danys que es produeixen dins d'un bé objecte de concessió demanial, patrimonial, que no és directament servei públic, com s'ha d'actuar? Només té responsabilitat l'administració en cas de culpa in vigilando? El lesionat pot anar cap al titular de l'autorització via civil, evidentment el lesionat pot demandar civilment en el concessionari d'una concessió demanial. No, en aquest cas, si és una concessió demanial, és a dir, si no hi ha servei públic, no hi ha la responsabilitat objectiva de l'article 106 de la Constitució i en aquest cas, la imputació més probable que es podria fer a l'administració, si és que fos el cas, seria per culpa in vigilando. És a dir, malgrat que hi hagi una concessió, es tracta d'un bé de domini públic sobre el qual l'administració no té un control directe ni té una obligació de vigilància com la pot tenir en un servei públic, però bueno, no deixa de ser un bé de domini públic. I si la causa del dany fos una causa manifesta, pública, repetida, aleshores podria haver-hi també culpa de l'administració in vigilando. És obligatori, Santiago, és obligatori per al particular reclamant presentar l'avaluació econòmica o es pot resoldre el procediment sense declarar el dany sofert pel reclamant, estimant
i no declarant la indemnització o no haver quantificat... A veure, és obligatori pel particular reclamant presentar l'avaluació econòmica, si es pot, si ho ha de fer-ho, o es pot resoldre el procediment sense declarar el dany sofert pel reclamant, estimant o no declarar, estimant i no declarar indemnització al no haver quantificat el reclamant. O es fa escrit de 3 mesos per quantificar o declarar caducat el, per paralització imputable. A veure, o sigui, si el dany d'inici està ja, és un dany tancat, avaluable i que es pot acreditar, s'ha de presentar d'inici, però moltes vegades això no és així. O sigui, no és difícilment es podrà inadmetre una reclamació per falta de valoració del dany per part de l'interessat d'inici. O sigui, el normal és que el dany s'acrediti durant la tramitació de l'expedient o bé que te l'acrediti el particular o bé la propi instructor mitjançant les proves pericials o les proves que facin falta. Per tant, jo no ni admetria tràmit ni caducaria un expedient per no haver-se acreditat els danys, per no haver acreditat el damnificat l'import dels danys. No? Altra cosa és que si no els acredita, doncs hi està a la seva mà fer-ho i no ho fa, aleshores potser s'haurà de desestimar la reclamació per falta de prova dels danys. Sembla que no s'ha acabat d'entendre. Aclareixo que el cas que comento, el concessionari va participar en el procediment de responsabilitat patrimonial. El particular va interposar contenciós contra l'Ajuntament. Aquest va emplaçar el concessionari i la sentència diu el que ja he apuntat. I el concessionari va esgrimir falta de legitimació passiva. Vale. Sí, estic d'acord que si el concessionari no és demandat d'inici per a l'actor, per qui interposa el contenciós administratiu, és el que jo, és la teoria que jo crec que és la que val, no? Si no hi ha, si el concessionari o el contractista no són demandats d'inici per l'actor, no són part demandada a plens efectes i no poden ser condemnats per la sentència. Seria un cas de falta de legitimació passiva perquè el concessionari o el contractista seria un intervinent en el procés contenciós administratiu, però no tindria els efectes de part demandada i no podria ser demandat. Si la lletrada o lletrat del perjudicat compareix i ha estat designat per la companyia asseguradora del perjudicat que l'ha indemnitzat en part i reclama indemnització pel total, d'acord amb el Codi Civil seria un supòsit d'autocontractació, d'acord amb el Codi procedeix, seria necessari que consti autorització expressa... A veure, deixa'm... Si la lletrada o lletrat del perjudicat compareix i ha estat designat per la companyia asseguradora del perjudicat que l'ha indemnitzat... Si l'ha indemnitzat, qui compareix no és el lletrat del perjudicat, sinó el lletrat de l'asseguradora que ha pagat la indemnització i reclama indemnització pel total, d'acord amb el Codi Civil, seria un supòsit d'autocontractació, d'acord amb el Codi Civil, seria necessari que consti autorització expressa perquè el lletrat o lletrada representi ambdós, atès que pot tenir interessos contradictoris. D'acord amb el Codi Civil, com quedaria? O no s'aplicaria si la companyia asseguradora té domicili fora de Catalunya i, per tant, caldria estar al Codi Civil. A mi això ja, la veritat és que se m'escapa. Jo suposo que està plantejant el cas de que hi ha una estimació, la companyia d'assegurances
indemnitza una part del dany i el lletrat de la companyia compareix o reclama davant de l'administració, per una banda, reclamant la part que ja ha pagat en el particular a títol propi de la companyia i, per altra banda, com a advocat del seu assegurat per la part que no li ha pagat. Jo suposo que s'està referint en aquest cas. Això sí que podria passar, no? Que l'advocat de la companyia al mateix temps fes d'advocat de la companyia per la part que ja ha pagat i d'advocat del particular per la part que no li ha pagat. Si això necessita autorització expressa o segon, això no t'ho puc dir. Avisareu quan estigui penjat, suposo que des de l'escola ja us enviaran. Quan has explicat un bon guió per resoldre una reclamació amb responsabilitat, has indicat hauria d'estimar la reclamació, si és el cas, declarar la responsabilitat del contractista, reservar de repetició. A la pràctica, com aconsellaries que s'articuli el pagament voluntari? Indicar directament a la resolució un termini voluntari o fora del text? No, jo ho posaria en la pròpia resolució. O sigui, com que es tracta d'un pagament voluntari, un cop tu has declarat la responsabilitat del contractista, és perfectament coherent, en el punt següent dir-li, i d'acord amb el punt anterior, doncs se li ofereix un termini de 20 dies, de 30 dies, perquè pagui, doncs, el contractista pagui directament en el damnificat. Que ho fa? Perfecte, i problema solucionat. Que no ho fa? Aleshores és quan hem de continuar, ha de pagar l'administració i després repetir el contractista. Jo crec que es pot fer dintre de la pròpia resolució. No fa falta fer un requeriment a part. Diuen, reclamacions mèdiques, en molts casos els advocats reclamen contra la companyia asseguradora. És correcte? Sí que és correcte. Sí, sí que és correcte. Però el que hem dit, la companyia asseguradora... No. Si reclamen directament contra la companyia asseguradora sense haver reclamat prèviament contra l'administració, la companyia asseguradora els dirà, escolti, jo sóc la companyia de l'administració i a mi l'administració en cap moment m'ha dit que hi hagi responsabilitat. Per tant, en aquest cas, la resposta que donarà la companyia asseguradora serà... Primer, dirigeixis a l'administració que tramiti l'expedient, i si l'administració declara que hi ha responsabilitat seva, doncs potser sí, després et tocarà pagar a l'asseguradora. Entenc que si només s'interposa demanda contra l'asseguradora de l'Ajuntament, s'hauria d'interposar declinatòria contra el procés, perquè en primer lloc s'hauria d'interposar reclamació patrimonial, exactament, exactament. Però, de totes maneres, jo crec que això són casos molt poc habituals. És a dir, l'habitual és que es reclami directament a l'administració. Però, bé, si algú se li ocorregués demandar civilment a la companyia de l'Ajuntament sense prèviament haver-se tramitat l'expedient, doncs primer s'ha de tramitar l'expedient i després pagar la companyia. Diu, en cas d'interposició de recurs contenciós administratiu per part del perjudicat, l'Ajuntament emplaça el contractista. Aquest no és persona, però la responsabilitat per sentència correspon al contractista. El jutge pot condemnar aquest o com no ha comparegut, condemna l'Ajuntament sense prejudici de repetició. És exactament el que diu la pregunta, no? O sigui, si no ha estat demandat i, a més, no ha comparegut, és impossible que el condemni. I si no ha estat demandat i compareix posteriorment, doncs jo crec que tampoc el condemnarà, sempre sense perjudici de l'acció de repetició. Diu, si presenta una reclamació de responsabilitat patrimonial abans de saber l'abast del dany i seqüeles no seria extemporània? No, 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 no. No, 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 no.
extemporània no. El que passa és que fins que no quedin determinades les seqüeles, no es podrà resoldre el procediment. I en aquest cas es pot presentar la reclamació davant de l'administració i dir que doncs, l'acreditació dels danys estan pendents de, doncs, això, de que s'estabilitzin o de que quedin definides les seqüeles. No, jo crec que no seria extemporani. El que passa és que en aquests casos s'hauria de suspendre el procediment fins que es disposi d'aquestes proves mèdiques per avaluar els danys. Si el demandant no planteja una pretensió de condemna contra el contractista, suposo, el jutjat contenciós administratiu mai el condemnarà? A veure, si el demandant no planteja una pretensió de condemna contra el contractista, el jutjat mai el condemnarà encara que hagi comparegut. I sí que es demandarà directament a l'asseguradora de l'administració en via civil. Sí. Estem d'acord. O sigui, si no es demanda el contractista, no hi ha condemna al contractista. La demanda directa a l'asseguradora via civil, aquí l'article 76. A veure, l'article 76. Un moment, que estic a veure si puc veure què diu aquest article. L'article 76 de la llei de seguros diu que el perjudicado o sus herederos tendrán acción directa contra el asegurador para exigirle el cumplimiento de la obligación de indemnizar sin perjuicio del derecho del asegurador a repetir contra el asegurado. El asegurador puede, no obstante, oponer la culpa exclusiva del perjudicado y las excepciones. Això és així en termes generals, però si és responsabilitat contra l'administració, jo crec que primer s'ha de determinar que hi ha aquesta responsabilitat. I aquesta responsabilitat l'ha de determinar, perquè estem parlant de l'asseguradora de l'administració, O sigui, si estiguéssim parlant de l'asseguradora del contractista, cap problema. Però si és l'asseguradora de l'administració, aquesta asseguradora no respondrà si no s'ha determinat que hi ha aquesta responsabilitat. I aquesta responsabilitat, en principi, l'ha de determinar l'administració tramitant el procediment de responsabilitat patrimonial. Hi ha pronunciaments de tribunals civils. De tribunals civils m'ho crec. De tribunals civils pot ser que el jutge civil actuï estrictament amb la llei civil, ignori la llei administrativa i ignori com s'ha de determinar la responsabilitat de l'administració. És possible, eh? No, això que diu que hi ha pronunciaments a tribunals civils és possible, però, diguem-ne, en el procediment administratiu, primer s'ha de determinar la responsabilitat de la Junta de l'Administració i després és quan es pot reclamar o es pot demandar, es pot exigir que pagui a la contractista, a l'asseguradora de l'administració. Diu, és una
administració en desconcentració, l'òrgan facultat per reconèixer la responsabilitat patrimonial del contractista és l'òrgan responsable del contracte o bé establir-se una competència territorial. O bé pot declarar la responsabilitat l'òrgan amb competència territorial i obligar a l'òrgan contractant a realitzar l'acció de regrés contra el contractista. No sé, em sembla que és molt complicat. Sí, un òrgan amb desconcentració, l'òrgan facultat per reconèixer la responsabilitat és l'òrgan responsable del contracte. O bé, és a dir, l'òrgan que ha de tramitar l'expedient de responsabilitat patrimonial no té per què ser necessàriament l'òrgan de contractació. L'article 196.3 atribueix l'incident aquest per informar en el damnificat a on s'ha de dirigir, atribueix aquest procediment, aquest incident, perdó, a l'òrgan de contractació. Ara bé, en administracions grans, sobretot, l'òrgan per tramitar l'expedient de responsabilitat patrimonial i per resoldre'l pot ser que no sigui l'òrgan de contractació. Per tant, la reclamació s'ha de dirigir a l'administració i l'administració ja determinarà internament quin òrgan és el que ha de tramitar i el que ha de resoldre. A veure... per respondre al supòsit de responsabilitat en el cas del menor i la porteria que ha explicat abans, hi ha altres semblants que tenen encabiment en el supòsit de responsabilitat por riesgo atractivo, no he sentit ni mai això, que és atractivo, que algunes pòlisses d'assegurança contemplen en relació amb els contractes en què es treballen menors. La manera de fer que el contractista tingui aquesta previsió en la seva assegurança, vostè la faria pel criteri d'adjudicació o per criteri de solvència econòmica? Article 87.1, entenent que aquest darrer cas, que és possible la modulació de l'article 92 o de les dues maneres. Si l'ha d'indemnitzar parcialment, jo ho sento, però són preguntes que... costen d'entendre i, a més, plantegen qüestions que, així és a bote pronto, la manera de fer que el contractista tingui aquesta previsió en la seva assegurança, home, això és una... la faria per criteri d'adjudicació o per criteri de solvència, no? Jo no ho faria ni una cosa ni per l'altra, jo ho faria com una obligació o com una obligació essencial del contractista. O sigui, en determinats serveis, el plec de condicions pot preveure l'obligació que el contractista tingui una assegurança específica per cobrir danys específics. Vale. Insisteixo. En les reclamacions mèdiques... prosperarà una demanda civil contra l'asseguradora en cas que resulti fallida. La demanda civil interromp la prescripció. Sí, jo crec que sí que interromp la prescripció. Si prosperarà una demanda civil contra l'asseguradora, tornem-hi. Si això es planteja en la via civil, no és descartable que pugui prosperar la demanda civil sense haver existit una prèvia tramitació de l'expedient de responsabilitat patrimonial. Però l'ordre lògic en el funcionament de les reclamacions de responsabilitat patrimonial és primer reclamar davant de l'administració i després l'administració, si estima la... encara que sigui parcialment, ja es dirigirà contra la seva asseguradora perquè pagui. Com es pot recuperar un bé públic de concessió demanial?
si l'ocupant, antic adjudicatari, no la vol abandonar i l'administració no la pot dedicar a la persona que ha estat adjudicatari. Bé, aquí ara ja estem sortint del tema de la responsabilitat patrimonial. Hi ha una potestat de recuperació d'ofici i, en fi, ja, això ja està tot ben regulat en el reglament de patrimoni dels ens locals. Aleshores, segons la seva resposta, podria estar l'expedient paralitzat indefinidament per manca d'avaluació econòmica? Home, indefinidament no. El temps que realment ho justifiqui, el temps d'espera per la curació o per les seqüeles. Això va en contra del principi d'eficiència i eficàcia administrativa. Home, jo el que no crec que faci, vamos, no crec que sigui un bon consell per al damnificat és dir-li, miri, vostè fins que no tingui la curació plena i tingui perfectament avaluades les seqüeles, fins llavors no reclamin a l'administració. Això és una mica perillós perquè no prescriuria, perquè l'any per reclamar no prescriu fins que no s'han consolidat, però jo penso que jo el que faria seria presentar la reclamació, dir que, perquè, entre d'altres coses, si la reclamació es presenta al cap de 2 anys, per dir, des de que ja ha succeït el sinistre, l'administració ho tindrà molt difícil per poder tramitar l'expedient i per poder intentar aclarir si hi ha hagut o no hi ha hagut responsabilitat. Si la reclamació te la fan al cap d'una setmana, al cap d'un mes, al cap de 2 mesos, és fàcil que puguis intentar doncs, esbrinar què ha passat i tindràs proves encara que encara podràs provar moltes coses. Si esperes que passin 2 anys fins que no tens totes les proves o tota l'avaluació mèdica al teu abast, aleshores l'administració potser no podrà determinar coses que sí que hagués pogut determinar més aviat, no? Vale. Vale, doncs sembla que s'han acabat les preguntes. Jo em sap greu haver intentat contestar totes les preguntes. Algunes suposo que més bé, altres potser no tant. Però, bueno, mira, m'ha semblat millor intentar contestar-ho tot.